Bon dia a tots els presents i a totes les presents aquí amb aquesta connexió. Soc Miguel Ángel Gimeno, director de l'Oficina Antifrau de Catalunya i vull donar-les la benvinguda i presentar-los aquesta exposició del que al nostre parer era un aspecte molt interessant i que sembla que també ho ha estat de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya sobre els canals d'alerta i la protecció a les persones alertadores davant del nou marc normatiu, amb el contingut de les seves drets i les seves obligacions. L'Oficina Antifrau fa anys que degut a la seva activitat, ha entès que hi havia una necessitat imperiosa de protegir aquelles persones que informaven, que alertaven al nostre parer. Hi havia una necessitat perquè aquestes persones que estaven exercint un acte de, diguem, d'ètica pública, d'ètica ciutadana, rebien algun seguit de represàlies i que això evitava que aquesta conducta de practicar l'ètica pública no fos recompensada amb un càstig, en definitiva. Tot això a nosaltres ens ha preocupat molt perquè la nostra norma de la llei de l'oficina no preveia aquestes funcions a l'oficina i solament hi havia una referència al reglament de funcionament de l'oficina, però una breu referència. Per tant, estem mancats d'una norma. Hem estat molt intensos amb les activitats de promoció d'aquests conceptes i fins que en un moment determinat ja va sortir la directiva de 2019, la 1937, del Parlament Europeu i del Consell, que va sortir a l'octubre de l'any 2019. Han passat 2 anys des de que va sortir aquesta directiva i, malauradament, encara no hi havia cap llei de transposició a la legislació de l'Estat espanyol. I, miri, sempre ha vingut en el moment, diguem, més inoportú, però, en fi, no benvingut que sigui, però és que fa 2 dies s'ha fet públic, 2 dies, s'ha fet públic un avantprojecte sobre aquest aspecte de transposició. I és un avantprojecte de la llei reguladora, com diu, i llegeixo, de protecció de les persones que informen sobre infraccions normatives i lucha contra la corrupció, per la que es transpon, posa la directiva i tal. Bé, això ens ha provocat un cert inconvenient perquè nosaltres estàvem més preparats per explicar la directiva amb intensitat i veure exactament quines eren les limitacions i quines eren la que nosaltres desitjàvem que una futura norma ho tingués. Ara tenim l'avantprojecte que està en exposició pública i segurament això exigirà que d'aquí un temps, quan això avanci i es converteixi ja en una norma vigent, doncs que fem un estudi més detingut. No obstant, jo crec que l'experiència que nosaltres hem tingut durant aquests anys i l'estudi que hem fet de la directiva ens permet aproximar-nos amb bastanta, amb suficient almenys, amb aquelles necessitats, amb les necessitats que tindran totes les institucions públiques en aquest aspecte. I per això volíem aclarir obligacions que es derivaven d'aquesta directiva, delimitar els conceptes, que jo crec que és important i que això tampoc ha variat perquè amb aquesta llei de transposició, amb aquest avantprojecte de transposició, sobretot i específicament configurar els canals interns de la nostra perspectiva, els canals interns de denúncies per fer un plantejament coherent amb una política d'integritat amb les institucions i valorar les diferents mesures de protecció. Feina en la que ja vam treballar amb el Parlament de Catalunya amb una proposició de llei que va sortir ja en la legislatura anterior i que després va decaure i que espero que en un futur immediat es rescati una altra vegada. Quines són les previsions de la directiva? Ens explicaran les col·legues de l'oficina que s'han estudiat aquestes qüestions. Concepte de denúncia interna. Si han de disposar els ens públics d'un canal de denúncia intern, tots aquests aspectes que en detall es tocaran en el dia d'avui, jo volia que vostès fossin conscients de que intentarem, i aquesta és una feina que agraeixo molt a les meves col·legues, que en un dia han estat repassant l'avantprojecte de llei
i que, per tant, bueno, pues, faran les mencions corresponents. No obstant, insisteixo, crec que l'estudi definitiu ho farem uns dies més tard o un temps més tard quan ja tinguem la norma més avançada. Per a aquesta presentació, el personal docent en aquest cas és la senyora Lourdes Parramont, que és la cap de Relacions Institucionals de l'Oficina Antifrau, i la senyora Rosa Maria Pérez Pablo, que és la cap de l'àrea jurídica de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Estic convençut que la seguiran amb interès, perquè són persones molt formades i que han treballat aquestes qüestions des de fa molts anys amb una voluntat activista quasi perquè això s'apliqués a la nostra legislació, es transposés a la nostra legislació i sobretot per portar-lo a la pràctica. Moltes gràcies. Jo cedeixo la paraula a les meves col·legues, Lourdes Parramont i Rosa Maria Pérez. Doncs moltes gràcies, director, per fer aquesta presentació molt que ens anima, però alhora ens assenyala molts reptes pel dia d'avui. Jo començaré, si us sembla, compartint el programa que tenim, que és un programa força dens, on, com ha anticipat el director, ens centrarem en els deures i els drets que resulten de l'actual marc regulador, amb aquest advertiment de que és un marc que d'alguna manera el tenim en construcció, tot i que ja hi ha drets i deures que provenen directament de l'aplicació de la directiva i que no podem defugir. Si bé la lletra petita, lògicament haurem d'estar el que resulti, no ja de l'avantprojecte, sinó de quan això doncs, esdevingui llei, passat tot el tràmit, també el tràmit d'informació pública, per cert, molt curt, que acaba el proper dia 17. Veurem els aspectes jurídics, la Rosa hi aprofundirà, però també d'altres aspectes que convé tenir presents a l'hora d'implantar un canal intern i, de manera més general, a l'hora de tenir un bon sistema de denúncia i d'integrar el que nosaltres pretenem des de l'Oficina Antifrau, i és forçar o impulsar canvis profunds, també culturals, en les nostres organitzacions. Alhora farem alguns recordatoris breus. Previs, tenim present un coneixement que tenim ultradirectiva que ens ajudarà a interpretar aquesta nova normativa i també finals perquè fa als canals externs al vostre abast, dels quals l'Oficina Antifrau n'és un canal destacat en la mesura que de facto ja està operant com una autoritat externa. Deixeu-me dir que hi ha una sèrie de dades que ja tenim sobre la taula, que les teniu doncs, en aquesta transparència, on s'assenyala doncs, que la denúncia és la principal via per destapar el frau enfront d'altres vies, com ara l'auditoria interna, per exemple, amb un 15%, que la denúncia és útil tant en la prevenció, sovint la gran oblidada, com en la detecció, que és sempre aquell element que més tenim present i que no és estrany que tinguem molt present en la mesura que ens permet la investigació i, finalment, la lluita contra la impunitat. Però, malgrat això, observem en aquestes dades uns nivells inacceptables de desprotecció. S'ha de fer, per part dels alertadors potencials, fer front a un efecte dissuasiu general que ve per les represàlies directes i indirectes, algunes extremes, l'acomiadament, però d'altres potser més subtil, però no menys desincentivadores com les pressions, l'aïllament, aquestes xarxes de silencis i de complicitat. Aquestes dades són dades que venen del Report to the Nations 2020, que elabora l'Associació d'Examinadors de Frau Certificats en el primer cas i la resta de dades que provenen de la Universitat de Queensland a Nova Zelanda, que la cito, malgrat la llunyania, perquè és un enorme estudi de camp que, tot i que els resultats no estarien tan actualitzats com voldríem, doncs sí que ens assenyalen aquestes pinzellades sobre com la denúncia és útil, però com sovint li fem poc cas i com encara no tenim un sistema que suposi allò que diem moltes vegades des de l'Oficina Antifrau, una mica, doncs, quasi filosòficament, de proporcionar a qui vol informar alternatives segures al silenci. Continuem
Però abans de continuar, jo us volia proposar una activitat molt, molt senzilla que espero que me'n surti a l'hora de programar-la perquè no hi estic molt avesada, probablement molts de vosaltres tampoc, però és molt senzill. Heu d'entrar, ho podeu fer pel vostre portàtil, però també pel telèfon mòbil o per la tablet, a aquesta adreça menti.com i aleshores se us plantejarà la pregunta que tenim aquí formulada. Per quin dels següents motius us plantejaríeu no denunciar un cas de corrupció de què tingueu coneixement? Volem saber, amb aquesta mostra, que necessàriament avui és molt limitada però que ens interessa molt perquè tots sou servidors i servidores públiques, volem saber quins són els esculls, els frens, els obstacles que trobeu a la denúncia. Heu d'introduir aquest codi d'accés 11-72-81-68 i aleshores, un cop tinguem els resultats, doncs els compartiu i mirarem de carar-los amb els resultats del baròmetre de l'Oficina Antifrau, que fa aquesta pregunta de manera idèntica. No sé si ja puc tenir alguns... Van apareguent en pantalla, esteu participant. Jo he perdut, perdona, Lourdes. El codi? Mira, aquí tenim el codi. Sí, que jo l'havia perdut. El codi surt aquí, 11-72-81-68. Gràcies, Rosa. Segur que això que t'ha passat a tu també li ha passat a altra gent, per tant, bon recordatori. Veiem que van pujant, deixem dos segons més. Però veiem que des del començament la resposta majoritària és entre els servidors i servidores públiques que avui ens acompanyen, la por a les represàlies. També aquesta dada que el responsable no sigui castigat, tot i que fregant aquesta dificultat de prova que frenaria de moment a 24 dels nostres participants que han tingut a bé respondre aquest sondeig. Deixo encara una mica més per tenir uns resultats una mica definitius, però de seguida ja continuarem, si us sembla, perquè no es tracta aquí de tenir resultats amb valors estadístics, però sí que tenen un interès, insisteixo, perquè la mostra dins del que cap no és tan petita i tota és per servidors i servidors públics. En canvi, nosaltres, quan ens adrecem als ciutadans i ciutadanes de Catalunya a través del baròmetre, ho fem sense distingir l'àmbit en el qual s'ocupen. M'apunto aquestes dades. I també la dada que un 15 dels nostres participants ho denunciarien sempre. Deixeu-me que torni a compartir. Sí, me'n surto. Efectivament. Quins és els resultats que ens donarien el baròmetre de l'Oficina Antifrau. En aquest cas, a la pregunta 22 del nostre baròmetre, aquestes són dades de 2020, aquest any, al desembre, tornarem a tenir resultats, tornarem a tenir una nova onada. Vegeu que la dificultat d'obtenir proves és la campiona, més de la meitat, i la por a les represàlies té un 29%. Entre el 29 i el 30% són els resultats que nosaltres obtenim, però que també els qüestionaris i les enquestes quantitatives que es fan a l'estat a Europa i altres països del nostre entorn, és un resultat bastant homologable. El 30%, més o menys, de les persones a les quals s'enquesta consideren que les represàlies és el principal fre a la denúncia. Per què ens serveix tota aquesta informació? Aquesta informació sobre quins són els esculls? Doncs ens serveix per saber, donant-li la volta, com hauria de ser un bon sistema de denúncies. En primer lloc, si tenim present que les represàlies és un dels elements principals entre els nostres participants d'avui, el primer escollit amb diferència, hauria de ser segur. Això s'obté o s'aconsegueix aquest objectiu prioritari de moltes maneres, entre altres coses i principalment garantint la confidencialitat de la persona alertadora. Aquí la directiva ha sigut un graó més
per protegir i per mantenir reservada la identitat de la persona. De manera que, per defecte, no es pot revelar la identitat de la persona. Quan es fa tramès a altres institucions, se l'ha d'advertir prèviament i demanar-li el previ consentiment. I l'anonimat és una de les peces essencials, conjunturalment imprescindible, i a més, la directiva ens deixava la porta oberta i sembla que l'avantprojecte de llei no ho contempla només com una cosa voluntària, li dona carta de naturalesa i afegeix que qualsevol que per part s'haurà de tenir la possibilitat que els canals interns i els canals interns ofereixin l'opció d'anonimat, que en el cas de l'Oficina Antifrau, des de l'any 2017, és un anonimat tecnològic, un anonimat absolut, però que permet alhora la comunicació bidireccional i en això ens ajuden les noves tecnologies. Fins al punt creiem en l'anonimat i veiem la seva utilitat que constatem que al voltant del 60-65% de les denúncies de l'Oficina Antifrau són anònimes. Això ens fa perdre informació que és valuosa sobre el perfil de la persona denunciant, però també ens fa augmentar la protecció de la persona alertadora mentre no tinguem uns mecanismes de suport i de recolzament que siguin prou forts, que siguin prou percebuts i ofereixin suficient confiança a les persones alertadores perquè denunciïn i de manera oberta i no de manera reservada o de manera completament anònima. Canal, per tant, segur. Canal, per tant, canal senzill, en el sentit de que la dificultat de les proves, per exemple, frena la dificultat d'obtenir prova, frena moltíssims alertadors potencials. Per tant, que sigui un canal senzill en la mesura que no s'exigeixi requisits exorbitants o no s'exigeixin de determinada manera que puguin inhibir l'alertador potencial, a més dels requisits d'usabilitat, d'accessibilitat, d'una informació clara, d'una informació precisa, que doni confort a la persona que vol denunciar. I, finalment, és necessari igualment que aquest sistema de denúncies sigui útil, serveixi per alguna cosa, doni resposta, és a dir, ens doni la confiança de que el responsable serà castigat i de que, per tant, la nostra denúncia és útil en la lluita contra la impunitat, és útil en la detecció i fins i tot és útil en la prevenció en la mesura que permeti a les organitzacions que tinguin canals eficaços modificar algunes de les seves pràctiques o corregir alguna de les incidències que recurrentment puguin detectar. Seguim analitzant una mica el marc regulador, aquest marc normatiu que d'alguna manera està en construcció amb una sèrie de disposicions que cal considerar. Començant en primer lloc per la directiva a la que es feia referència el director de l'Oficina Antifrau i que no m'agrada massa aquesta manera de parlar, em sembla de vegades una mica excessiva, però en realitat penso que estem davant efectivament d'un canvi de paradigma pel que fa a la denúncia i a les possibilitats de denunciar de manera segura i de manera confortable. Cal fer èmfasi en que la directiva estableix no la possibilitat, sinó la obligatorietat de canal per totes les entitats del sector públic mentre no hi hagi una norma de transposició que excepcioni d'aquesta obligació els ajuntaments que tinguin una determinada grandària, la de 10.000 habitants o menys de 50 treballadors. Hem de dir, a més, que l'avantprojecte existent o que s'ha publicat fa no res, abans d'ahir, i que, per tant, doncs, ens permet extreure en unes conclusions de manera molt provisional, gairebé com és en les eleccions a peu d'urna, que de vegades doncs, hi ha molta lletra petita que s'ha de calibrar de manera adequada, però no hi ha aquesta excepció als ajuntaments de menys de 10.000 habitants. El que sí que es preveu és que hi hagi una prestació mancomunada, que es comparteixin recursos i que es comparteixin serveis en la manera que finalment quedi delimitada. Hem de dir, a més, que la directiva, que s'ha transposat, ja sabem que tard, perquè ja hi havia un expedient obert a l'Estat espanyol amb una transparència doncs, una mica forçada i amb una participació pública una mica fregant el temps de descompte perquè se'ns dona un termini molt curt. Aquesta directiva entenem que és una norma de mínims, sempre ho hem dit, i per tant que no hi hauria d'haver obstacle per ampliar l'àmbit material i per donar cabuda no només a aquell llistat de l'annex de la directiva, sinó a qualsevol conducta del personal que sigui contrària a la normativa en vigor, que infringeixi la normativa en vigor, lògicament que sigui contrària a l'interès públic, en el ben entès que el que no volem és protegir qui simplement estigui afectat per un greuge particular.
Tampoc hi hauria obstacle per ampliar l'àmbit subjectiu. Molts ajuntaments, moltes organitzacions públiques i privades ho han fet a qualsevol persona, no només al personal, per bé que l'avantprojecte sembla que només se centra a oferir protecció a les persones que estan dintre del context laboral. En qualsevol cas, advertiment, hem de ser coherents a l'hora d'ubicar el canal, a l'hora de difondre'l i de garantir l'accés als usuaris potencials. Directiva que, d'altra banda, és directament aplicable en alguns punts, fins i tot no transposada, i això tindrem ocasió, la Rosa podrà reprendre-ho posteriorment quan analitzi les implicacions jurídiques de la norma que ha de regular el canal. En segon lloc, hem de dir que tenim una normativa de protecció de dades de la qual l'avantprojecte també es fa ressò amb relativament pocs canvis respecte a l'article 24 i que sí que, diríem, té present aquests principis, no només els principis de l'article 24 serien d'aplicació no només a l'àmbit privat, sinó també a l'àmbit públic o a la revelació pública. És important tenir present la protecció de les dades en la mesura de garantir la confidencialitat en la mesura de garantir la seguretat, aquest principi de minimització, de que no recopilem dades innecessàries o que destruïm les recopilades accidentalment i que no s'allargui la conservació de les dades, sinó que la duem a terme d'acord amb aquestes que ja tenim fixada en la normativa de protecció de dades, que d'alguna manera el que fa és abocar al dret intern el que ja preveu el reglament de protecció de dades, al que refereix expressament també l'avantprojecte. Sobretot ens interessa destacar que és important limitar l'accés. L'avantprojecte parla del responsable del sistema i fa alguna precisió que ja teníem incorporada, però que potser encara no tenim prou integrada, de que hi ha altres persones que podran accedir, però només en casos determinats, els responsables de recursos humans quan es tracti de procediments disciplinaris, els serveis jurídics per adoptar mesures legals i, en qualsevol cas, els encarregats de tractament i el delegat de protecció de dades, figura que també rep una embranzida ultra, un reforçament amb l'avantprojecte que hem tingut tot just la possibilitat de llegir de manera ràpida. Destaco, vull insistir-hi en la validació dels canals anònimes de manera expressa i en un text legal. Ho feia l'article 24 de la Llei Orgànica de Protecció de Dades, ho fa també l'avantprojecte. No hem d'oblidar la normativa general, l'EBEP, la Llei de Contractes, perquè quan es tracta d'externalitzar, quan es tracta d'assignar a les persones que investiguin, d'alguna manera hagin d'exercir autoritat pública, hem de tenir present que hi ha una reserva a funcionaris i que per això aquest element no és un element menor. Hem de dir que hi ha també alguna normativa que ens pot ballar pel cap, però que considerem que no és pròpiament el marc regulador dels canals de denúncies el que passa o està passant amb l'ordre ministerial 1030 que fa referència als fons Next Generation. Simplement deixeu-me dir que l'ordre ministerial diu molt poc dels canals de denúncia. Per tant, hem d'anar a la directiva i a la resta de normativa vigent. També un esment molt breu a la normativa de compliance que hi ha en les entitats que tenien responsabilitat penal havia tingut un grau d'implantació cada cop més gran i que s'ha desenvolupat normes que no són normes aplicables, però sí directrius, normes estàndards de compliment, com és el cas de la ISO 37002 i la UNE 19601, que cito únicament com a referència. De totes aquestes normatives, en definitiva, i molt fent abstracció o destil·lació d'allò que us deia, en resulta que hem passat a la necessitat del control intern sense cap mena de dubte, que tenim una norma de mínims que podem ampliar, tot i que veurem també què diu finalment la llei i, per tant, com serà la lletra petita, que hem de tenir present i no oblidar la normativa dispersa que sempre serà d'aplicació i que ens pot també ajudar a interpretar algunes disposicions dubtoses i, finalment, que no hem de negligir la protecció de dades, que és sovint la gran oblidada. En definitiva, marc normatiu en construcció, però hi ha obligacions que ja són vigents i que de cap manera podem defugir. Anem una mica a coses més concretes.
que és el cas de la implantació d'un canal per part de les entitats del sector públic que, com veiem, hi tenen obligació d'una manera molt extensa. Deixeu-me dir que les reflexions que cal fer partiran molt de la pròpia experiència. S'ha de tenir present o ha de tenir a veure l'estructura de què es disposa, quina grandària tenim, quins recursos, que no hem d'oblidar si ja tenim una feina feta, si ens estrenem en això dels canals de denúncia o ja tenim una via per denunciar, que segurament amb l'experiència que tinguem i també amb l'experiència dels altres serà perfectible o serà millorable. Si funciona correctament o tenim alguna via d'aigua. Alguns ajuntaments ja s'han adonat, per exemple, doncs que la composició política de l'òrgan al qual van a parar les denúncies doncs pot instrumentalitzar o pot ocasionar filtracions i, per tant, ja estan en un procés de revisió de qui ha de ser l'òrgan gestor del canal i, per tant, de com s'ha de garantir millor doncs, la seva independència, la seva autonomia o aquest marcat caràcter tècnic que hauria de tenir. També hem de mirar si s'integra. El canal de denúncies no és un bunyol, no és un bolet, sinó que s'integra amb la resta d'instruments del sistema d'integritat. Molts ajuntaments ja han fet aquesta aproximació integral, molt més sistèmica, i els animem doncs, a seguir en aquesta via i a perfeccionar el canal de denúncies, però tenir present que hi ha altres elements que també influeixen a l'hora de proporcionar vies segures per denunciar. També haurem de tenir present el procés. En aquest cas, podem optar per diversos sistemes, per un sistema més participatiu o bé més dirigit, més conduït, si voleu, però el que sí que serà necessari, sens dubte, és que hi hagi una consulta prèvia als interlocutors socials. I, finalment, quan el nivell de protecció, no insistiré més en la possibilitat de l'anonimat ja com una pantalla superada pel que fa als possibles obstacles o a les reticències, que tot i això la jurisprudència ja ens havia ajudat a remoure, per exemple, la sentència de l'Ajuntament de Madrid de 3 d'abril de 2018 s'hi pronunciava de manera molt clara. Ara crec que ja no tenim dubtes, per tant, no hi perdré més temps, però sí amb aquest fet de que s'eleva el llistó de la confidencialitat per protegir al màxim la identitat de la persona denunciant. Tenim aspectes de diversa naturalesa que haurem de considerar específicament i que tenen a veure amb aquests tres calaixos que, en definitiva, ens parlen de persones, de tecnologia i de normes. Pel que fa als aspectes organitzatius, doncs haurem de veure com a qui designem com unitat gestora, quines funcions assignem, quina composició tenen, quin serà el paper dels polítics o dels tècnics, quina relació tindran amb altres unitats que tenen paper en el sistema d'integritat institucional. En aquest sentit, sí que vull fer esment d'aquest referent del sistema que l'avantprojecte estableix. Hi ha d'haver un referent del sistema intern de denúncies. Això, com a oficina antifrau, no ens sobta en la mesura que nosaltres sempre hem intentat promoure la fixació, la creació de persones responsables d'integritat i el món del compliance també ha establert aquesta figura del compliance, del responsable de compliment, que d'acord amb l'avantprojecte, a aquesta figura de responsable de compliment se li podria associar les responsabilitats de gestió del canal intern. Hem de tenir present així mateix, que en una organització no hi ha un únic flux d'informació, sinó que hi ha diversos fluxos d'informació i en aquest sentit la recomanació genèrica seria de separar adequadament, entre altres, per exemple, un mecanisme per evacuar consultes, per resoldre dilemes ètics del canal de denúncies pròpiament dit. Jo gairebé en broma em refereixo de vegades, i ho fem a l'oficina gairebé amb aquesta clau d'humor, si voleu veure-ho així, parlem de la bústia dels ensurts i de la bústia dels somriures. Totes dues són necessàries i totes dues han d'estar adequadament diferenciades. Si no hi ha una separació completa, que seria l'ideal, perquè difereixen en el seu objectiu, en l'òrbita subjectiva, en els requeriments de protecció d'identitat i en els procediments de gestió, si més no, és necessari distingir el procediment assegurant que el canal de denúncia s'ajusta als requeriments de la directiva de seguretat, de confidencialitat, de protecció de dades, segurament molt més exigents.
En segon lloc, hi haurà una derivada tecnològica. La directiva preveu una multiplicitat de fórmules, l'avantprojecte ho fa igual, per canalitzar les comunicacions. Un canal físic, una bústia física, un telèfon, un correu electrònic, un canal digital. Hem de dir que tots tenen pros i contres, però que no podem renunciar a sostenir la necessitat que els ens públics es dotin d'eines i mitjans tecnològics que permetin el coneixement, el compliment estricte, perdoneu, de les previsions de la directiva, especialment la possibilitat d'una comunicació bidireccional, com també exigències més genèriques que deriven de la llei 39/2015. Mentre no es disposi d'una solució tecnològica, ens consta que el Consorci AOC està desenvolupant un mitjà digital per posar-lo en el seu catàleg de serveis pels ajuntaments, podríem optar per solucions provisionals que permetin una comunicació directa amb l'òrgan receptor de les comunicacions. I pel que fa als aspectes jurídics, surto de la presentació perquè permetre a la Rosa que ens comparteixi d'alguna manera, no la norma, entenc que és així, Rosa, ja ho presenta, sinó una mica la reflexió que a l'Oficina Antifrau també hem fet sobre el nostre propi canal de denúncies. Endavant, Rosa, quan vulguis. Bon dia a tots i totes els que esteu en aquesta sessió i moltíssimes gràcies, doncs, per compartir aquesta estoneta amb nosaltres. I com deia la Lourdes, jo sóc jurista, sempre he estat a serveis jurídics, per tant, els que em coneixeu és perspectiva jurídica bastant estricta, no parlaré més que de dret, de normes. I sí que amb aquesta primera part de la meva intervenció volia compartir amb vosaltres algunes reflexions que hem fet a l'oficina sobre la constitució d'aquest canal intern de denúncies. Haurem de tenir un instrument jurídic. Molts ajuntaments, per exemple, per la part que jo conec una mica més, he tingut ocasió una mica de veure els projectes que estàveu fent i com ha quedat finalment la constitució de bústies internes de denúncies. Nosaltres també estem en aquest procés de reflexió i pues, us projectaré el que poden ser una mica alguns articles en forma no d'articles, però el que podria ser una mica pues, amb aquest futur instrument de creació d'aquest canal intern de denúncies, algunes de les qüestions que possiblement podríem abordar. Intentaré parlar només un quart d'hora i bueno, pues, fins una mica fins on arribem. Llavors, a partir d'alguna pregunta que he vist en el xat, que arran de la intervenció de la Lourdes, quan estem parlant de crear canals interns de denúncia d'acord amb la directiva, estem parlant de crear canals interns de denúncies. Això és el que vol la directiva. És per rebre denúncies, no és per una altra cosa aquest canal. Per què és important tenir en compte això? Perquè el fet que amb aquest canal tramitem denúncies ens configurarà i ens donarà resposta a moltes de les preguntes que ens hem de fer. Deia la Lourdes, tinguem en compte l'EBEP i tinguem en compte la Llei de Contractes del Sector Públic. Si tramitem denúncies, estem tramitant comunicacions que ens estan dient que algú ha infringit una norma. I amb el nostre sistema jurídic i especialment amb els ens que estem subjectes, amb els ens que estan subjectes a dret administratiu, els ens de l'administració territorial, les potestats d'intervenció està molt clar qui les ha d'exercir. Per tant, vull dir, si estem pensant en una bústia per plantejar dilemes ètics, estem en un escenari i tenim un marge per constituir-lo. Si estem pensant en crear un canal intern de denúncies com vol la directiva i el que ens demana que creem la directiva, estem en un altre escenari, amb unes altres premisses i amb uns altres requeriments jurídics. Crec que això és important que ho tinguem en compte. Important també... La directiva, ja estem en fals, la directiva s'havia d'haver transposat el 17 de desembre de l'any passat, no s'ha fet, per tant, estem en fals. De fet, hi ha un procediment d'infracció obert contra Espanya i contra altres països de la Unió per no haver fet la feina a temps. Tenim un avantprojecte que hem tingut accés fa dos dies i que estem en avantprojecte, per tant, encara queda, amb la qual cosa no és molt possible que tinguem en 15 dies una llei de transposició de la directiva. A judici de l'oficina, aquí sí que compartiré amb vosaltres avui algunes reflexions de l'oficina en els treballs i també algunes reflexions
pues pròpies. Nosaltres pensem que, en virtut del principi aquell que repetim quan estudiem dret comunitari, el principi d'efecte directe de les normes de la directiva en determinades condicions, nosaltres pensem que ja hi ha moltes disposicions de la directiva de les quals es podria demanar un efecte directe i que entenem que a data d'avui ja estaríem obligats a començar a disposar d'aquests canals interns de denúncia. I com a mínim a començar a treballar. Vull dir, crec que no podem esperar a tenir la norma de transposició. Una altra qüestió important, tenim un avantprojecte, és un avantprojecte, per tant jo crec que no li hem de fer un cas absolut, a més és un avantprojecte que al meu judici té algun problema, és una opinió personal, no de l'oficina. Aquesta és personal, crec que hi ha algunes coses que no, a mi no m'acaben de quadrar, opinió personal. Però en principi tots els ens del sector públic estarem obligats a tenir aquest canal intern de denúncia. I havia, si els que heu seguit més el tema, recordeu que hi havia aquesta possibilitat que ens deixava la directiva de determinades exempcions, per exemple, municipis, no hi ha excepcions, jo no les he sabut trobar. Hi ha una previsió que es puguin compartir canals, però en principi l'obligació és genèrica, tothom n'haurem de tenir. Què vol la directiva que tinguem? Doncs la directiva vol que tinguem un canal intern de denúncies, que tinguem cada ens públic un canal segur i confidencial on les persones puguin denunciar males praxis comeses dins de la pròpia entitat. No és una bústia de dilemes ètics. No es tracta de plantejar, tinc un problema, dubto entre dues solucions, quina seria més adequada. És un canal per denunciar denúncies. Per tant, estem en un àmbit de punició. És el que deia la Lourdes, és un àmbit menys amable que la bústia de dilemes ètics, però és el que hem de crear d'acord amb la directiva. Denúncies internes, a més, o sigui, estem volent crear un canal on determinades persones, ara vaig amb aquest tema, puguin denunciar males praxis, fins i tot, potser, conductes delictives comeses dins de la pròpia institució. Infraccions del codi ètic, us podeu preguntar. A mi em costa, la veritat, em consta imaginar-me moltes infraccions del codi ètic que no siguin també infracció administrativa o penal. Segurament podem tenir algunes conductes que puguin ser infracció d'algunes regles de conducta que tenim amb els nostres codis ètics, per exemple, alguna qüestió, m'imagino, relativa a una política de regals. Però en general, si us mireu el codi ètic amb calma, veureu que tot el que es descriu, si infringim aquells principis del codi ètic, estem cometent un il·lícit com a mínim administratiu. Torno a la idea. Volem crear un canal intern de denúncies, volem crear una comunicació segura, que evidentment l'haurem d'adequar als requeriments de la directiva, i la perspectiva d'aquesta bústia ha de ser sempre, quan treballem amb la constitució de la nostra bústia, crec que hem de focalitzar en una circumstància, protegir la persona alertadora. L'element central de la... Avui parlarem de canals interns de denúncia, però l'element central de la directiva és la protecció de la persona. Per tant, hem de configurar, sempre hem de tenir en ment, quan treballem amb la constitució d'aquesta bústia, buscar el sistema, els mitjans, les persones que tendeixin en que la persona que vulgui comunicar una infracció, que vulgui alertar, se senti en tot moment segura i no pugui patir represàlies, minimitzar el risc. I un altre element important que els companys de la Direcció de Prevenció, que dominen més aquest llenguatge, us podrien explicar més bé que jo, però es tracta també d'un element per enfortir la integritat institucional. El canal intern de denúncia és una peça important dins d'aquests sistemes d'integritat que també específicament el que conec més els ens locals porteu treballant amb bastants ganes els últims anys, els últims mesos. Dins d'aquest sistema d'integritat amb el qual estem començant a reflexionar bastant seriosament, aquest canal intern de denúncies és una peça fonamental. Continuo amb una altra cosa que ens hem de plantejar. Els àmbits. Què es denuncia? Alguna cosa ja he avançat. Què es denunciarà mitjançant aquest canal intern de denúncies? La directiva, avui tractarem, crec que avui és una mica una tempesta d'idees. Avui estem anant d'una idea a una altra. Quedo a la vostra disposició, a la disposició de l'escola, l'oficina, si un dia voleu que fem una jornada més àmplia, doncs per parlar de la directiva més sistemàticament, de tota la directiva. A la vostra disposició i els coneixements que jo tinc derivats de l'oficina, també a la vostra disposició, si voleu fer preguntes, consultes, doncs amb tota llibertat podem abordar altres temes. La directiva és una directiva molt concreta. Si llegiu la directiva,
La directiva se centra en uns temes. La directiva no vol protegir-ho tot. Més tampoc no pot ser perquè la directiva és una directiva de la Unió que també, evidentment, es dicta en l'àmbit de competències de la Unió. La directiva li preocupen determinades infraccions, només aquestes. Només aquestes. Llavors, la directiva té un sistema complex, llista una sèrie de matèries, per exemple, contractació pública, protecció de seguretat de dades, seguretat nuclear, per exemple, ara que malauradament i per desgràcia per tots és un tema que tornem a parlar, llista una sèrie d'infraccions i una sèrie de normes que les regulen i vol protegir només això. La directiva, a més, el focus el té amb la protecció dins de la relació laboral. Per això, la importància de que participin els treballadors i també els seus representants amb la configuració de tots aquests canals de denúncia. Perquè el canal intern de denúncia s'integra molt amb el que és també protecció del propi treballador. Estem parlant, en certa manera, de drets dels treballadors, treballadors funcionaris públics, gent que treballa per les institucions. Llavors, simplifico molt, però la directiva el que vol és que es puguin comunicar mitjançant aquests canals determinades infraccions i, a més, de conductes comeses amb el marc de la relació de treball. Dins, per entendre'ns, dins de la entitat. Són coses domèstiques amb el sentit d'internes, coses que han passat a dins. A partir d'aquesta idea, que això és el que estrictament reclama la directiva, és cert que sempre portem uns quants anys parlant d'aquest tema, hi ha moltes coses escrites, hi ha una voluntat d'ampliació, o sigui, hi ha una voluntat d'aprofitar aquests canals interns, també amb una perspectiva més àmplia des del punt de vista del sistema d'integritat de què parlàvem fa un moment. Es vol aprofitar perquè es puguin denunciar altres infraccions, comeses dins de la entitat. Per tant, això sí que la directiva és més estricta i l'avantprojecte que teniu a la vostra disposició amb la pàgina de normes en tramitació del Ministeri de Justícia, crec que recordeu, ho podeu veure, ha aprofitat per ampliar. No només es podran denunciar mitjançant aquests canals interns de denúncies les infraccions a què es refereix la directiva, sinó que també s'hi han de poder denunciar altres infraccions greus que tinguin una afectació àmplia per a l'interès públic. Per tant, sí que tenim aquesta tendència, us ho volia comentar, a deixar més marge perquè dins d'aquest canal intern de denúncies no ens adequem estrictament a la directiva. Això pel que fa a l'àmbit material. Sí que aquestes bústies de denúncies és per coses que passin dins de la casa, si em permeteu una expressió que solem utilitzar els que ja portem uns quants anys treballant en la funció pública. Són coses que han passat dins de la casa. Aquest seria una mica l'àmbit. El que volem que es denunciï davant per aquest mitjà, o aquest mitjà està constituït específicament perquè s'expliquin conductes impròpies que han passat dins de l'entitat. Dins de l'entitat, o podria ser també dins de l'actuació d'entitats que tinguin una relació contractual amb nosaltres, però relacionats amb l'entitat, un contractista, o fins i tot algú que hem conveniat. Però no fora, sinó algo que ha passat amb el marc d'aquell conveni que tenim amb nosaltres. Una altra qüestió que també crec que ens hem plantejat quan ens enfrontem a la tasca de fer la nostra norma sobre regulació de canal de denúncia. Hem parlat de què es pot denunciar, qui pot denunciar. La directiva focalitza amb els propis treballadors. La directiva obliga que en aquests canals puguin denunciar els propis treballadors i també algunes altres persones. Una qüestió que també ens hem de plantejar és si volem obrir nosaltres el nostre canal a qualsevol persona física o jurídica. Això és una opció que tindrem també depenent de com acabi configurant-se la norma de transposició. En principi, la reflexió, per exemple, que s'ha fet a l'oficina és obrir aquest canal a qualsevol persona. Evidentment, sempre, insisteixo, el que és el quid de la qüestió és que amb el canal es poden denunciar il·lícits, infraccions, males praxis de la pròpia entitat. No és un canal per denunciar coses que passen fora de l'entitat. Insistia abans, no em detindré gaire, però quan constituïm el nostre canal hem de tenir en compte el que s'hi pot denunciar i el que no s'hi pot denunciar amb un canal intern de denúncies. Us deia, la nostra idea és que el canal és per denunciar males praxis, il·lícits, conductes errònies, conductes indegudes. Bueno, doncs el canal intern no ens serveix per plantejar dilemes ètics, per exemple, igual que tampoc no ens serviria doncs, per plantejar doncs, reclamacions sobre drets, aquelles males conductes que puguin tenir de protocols propis, dilemes ètics, que us deia, propostes o suggeriments de millora, insisteixo, això és un canal per comunicar
conductes inapropiades, il·lícits penals, fins i tot, després ja derivaríem, il·lícits administratius, infraccions de codi ètic, però sempre amb aquest component de voler depurar conductes. Evidentment, el que us deia abans, pot ser que ens arribi una denúncia al canal intern de denúncies sobre il·lícits que puguin tenir una conseqüència penal, doncs, evidentment, informació immediata al Ministeri Fiscal perquè se segueixin les actuacions que corresponguin. Una peça clau d'aquests canals, de tot aquest sistema, i que crec que quan ens enfrontem a la tasca de crear el nostre canal intern de denúncies ens ho hem de plantejar seriosament, és qui gestionarà aquest canal. La directiva dona la possibilitat d'externalització, per tant que es pugui decidir que aquest canal no es gestiona dins de la pròpia entitat, sinó fora. L'oficina i altres entitats que integren la xarxa d'entitats, d'agències anticorrupció a nivell estatal, ja hem reflexionat molt sobre aquest tema i crec que una mica, i això també és opinió personal 100% i crec que compartida per l'oficina, que idealment aquest canal s'ha de gestionar internament. Hi ha una sèrie de problemes jurídics perquè puguem dir que l'externalització és una opció vàlida en tots els casos. M'estic referint específicament, molt específicament, als ens que estan subjectes a dret públic, a dret administratiu, als ens que, específicament, per exemple, i sobretot ens territorials. Per què no externalitzar? Si partim de la premissa de que amb aquest canal intern de denúncies el que es faran seran mínimes investigacions, el canal després derivarà si s'han d'exigir responsabilitats, però hi haurà una activitat d'investigació. Opinió personal, aquesta activitat d'investigació li correspon a personal amb la condició de funcionari públic de carrera. És el que demana tant, de manera coherent tota la normativa, tant la normativa de funció pública, l'EBEP, com també la llei de contractes, que també ens diu que no podem externalitzar determinades funcions públiques que estan reservades. Per tant, jo crec que ens hem de posar en modus gestió interna. Què diu l'avantprojecte? L'avantprojecte té una cosa curiosa, ara no sé si ho trobaré, article, si ho voleu mirar i reflexionem. De totes maneres, sí que és veritat que totes les conclusions d'avui, també ho sento, el director ja ho ha comentat abans, hem tingut la bona o la mala sort que s'ha publicat fa dos dies el projecte, l'avantprojecte. Jo l'he llegit un parell de vegades d'una manera ràpid per poder compartir alguna cosa amb vosaltres, però tot això que us estic dient també és una mica provisional en espera del que passi amb la normativa de transposició. Però si aneu a l'article 15, l'article 15, quan parla d'externalització, diu, si jo no interpreto malament, que comprendrà únicament el procediment per rebre les informacions sobre infraccions i, en tot cas, tindrà caràcter exclusivament instrumental. Llavors, jo entenc, a priori, opinió precipitada després de llegir aquest projecte, que en principi si s'externalitza seria únicament per rebre les infraccions i amb caràcter instrumental. Crec que no hi ha cap voluntat amb el projecte de pensar que s'hi pugui fer externalitzadament una activitat que crec que s'ha de fer dins de l'entitat, una activitat d'una certa investigació ni que sigui de caràcter preliminar. Les opcions que està considerat l'oficina, pensades per institucions petites com som nosaltres tenim una plantilla d'unes 50 persones, pensant en estructures petites, això evidentment cadascú crec que haurem de pensar una mica depenent d'on estiguem, nosaltres estem pensant en gestió per una persona que tingui entre les seves funcions específicament aquesta. Característiques que li haurem d'exigir a aquesta persona i, per tant, relacionades amb les característiques del seu lloc de treball. Imparcialitat i independència. La independència la garantirem, entre d'altres, assignant aquest lloc de treball en una posició determinada de l'estructura i configurar el lloc de treball de manera que sigui bastant impermeable a pressions. O sigui, deixar molt clar que aquesta persona, en el que són les funcions que té com a canal intern de denúncies, no pot rebre ni instruccions, ni pressions, ni indicacions. S'ha de garantir la independència amb la duta a terme d'aquestes funcions. I un altre tema important a pensar específicament amb aquestes persones, reforçar els mecanismes de declaracions d'absència de conflictes d'interès. El tema de conflictes d'interès és un tema que els que som una mica més grans, que ja portem bastants anys treballant a la funció pública, el de l'abstenció ho tenim molt clar, el de la recusació també. El conflicte d'interès és un concepte que sorgeix fa més poc, però sí que ara ha tingut una embranzida també a partir de l'ordre 1030 de l'any passat de relativa als fons Next Generation. Bueno, doncs aquestes persones que puguin gestionar
aquests canals, evidentment, hauran de formular una declaració d'absència de conflicte d'interès en relació amb cada assumpte que puguin gestionar. Quines funcions tindrà aquesta persona quan desenvolupi aquestes funcions de gestió del canal? Pues les que diu la directiva. De fet, nosaltres aquest esquema que us heu portat avui per poder una mica seguir el guió, pues hem seguit la directiva. La directiva ens obliga a portar un registre, a emetre uns acusaments de rebuda, a fer un seguiment. La directiva també crec que és important, i crec que és important des d'un punt de vista psicològic, que la persona alertadora se senti acompanyada, que senti que hi ha un contacte amb l'entitat a la qual ha denunciat, ha informat, ha alertat. Bueno, doncs la directiva també crec que insisteix bastant en que es mantingui la comunicació amb aquesta persona, que aquesta persona que ha comunicat tingui un feedback i pugui tenir una informació sobre el que s'està fent i fins i tot si necessita poder sol·licitar-li o que pugui aportar en motu propio a la persona informació addicional. Més coses importants, passaré una mica més de pressa i em centraré en dues qüestions perquè crec que ja m'he menjat pràcticament el temps. Les comunicacions amb el canal intern, d'acord amb la directiva, es poden presentar per escrit o verbalment. Això és una opció. L'avantprojecte de transposició no entra en aquest tema per establir obligacions addicionals. Per tant, quan parlem, si no he llegit jo malament, i d'acord amb el que hem vist, això pot modificar-se, evidentment, per la tramitació del propi avantprojecte i després amb les Corts Generals, evidentment. Però, en principi, podríem optar. Amb els canals interns de denúncia poden optar entre presentació escrita o verbalment. No cal que tinguin les dues formes. Els canals externs, sí. Els canals externs han de tenir totes dues. L'escrita, evidentment, l'hem de mantenir perquè la nostra normativa així ho determina i el que podríem optar és per facilitar que es comuniquin també, que es facin comunicacions de manera verbal. Com? Pues la directiva, la veritat és que pensa en que es facin telefònicament, que es facin mitjançant una reunió presencial i una cosa que ens hem acostumat bastant amb aquests dos últims anys, per desgràcia, per la circumstància i per gràcia perquè pues ens hem adaptat bastant ràpid els que som bastant maldestres, com és el meu cas, no? Les videoconferències. Bueno, pues també amb el moment actual que crec que les administracions públiques sí que ja disposen de tecnologies i estem més acostumats a fer-ho, per què no mitjançant una reunió per videoconferència? Pel que fa a les comunicacions per escrit, cosa importantíssima. Amb això l'Ajuntament de Barcelona ha estat pioner, altres institucions hem seguit i ens hem recolzat amb instruments que ha estudiat l'Ajuntament de Barcelona. Importància de tenir bústies que s'hi puguin denunciar infraccions de manera anònima. I aquí també l'avantprojecte opta decididament perquè s'hagin d'admetre amb aquests canals denúncies anònimes. És a dir, que la directiva deixava un cert marge als estats membres. De moment aquest avantprojecte aposta perquè s'hi hagin d'admetre també denúncies anònimes. No confonguem, també això perquè amb la Lourdes també ho hem comentat moltes vegades, amb el director de l'oficina, i perquè fins i tot veiem textos escrits que tenen aquesta confusió, no confonguem anonimitat i confidencialitat. Quan parlo d'anonimat és que m'ha arribat una comunicació, una alerta, una denúncia que jo no sé qui l'ha presentat. Ni ho sé ni ho puc saber-ho, perquè no hi ha una identificació nominal ni, en principi, hi ha altres elements que em puguin portar a determinar la persona que l'ha presentada. Això és una denúncia anònima. No està identificat l'emissor. Quan parlo de confidencialitat, és una obligació que tenim tots quan tramitem assumptes del servei públic. Confidencialitat vol dir que tinc una denúncia que la persona, per exemple, s'ha identificat nominalment, però les persones que gestionen tenen una obligació, a més, garantida, absoluta i amb amenaces de sanció si la incompleixen, de que no revelaran a ningú que no tingui dret a saber-ho circumstàncies relatives d'aquella denúncia. El que estem parlant en aquest punt, insisteixo, Ajuntament de Barcelona pioner i crec que moltes institucions públiques ens hem posat una mica al dia gràcies a la feina que ells van començar a fer, inclús les oficines d'antifrau. Mitjans tecnològics per disposar de canals telemàtics amb els quals es pugui presentar una denúncia anònima. Els canals que s'estan utilitzant en aquest moment garanteixen aquest anonimat perquè fins i tot permeten, jo no soc informàtic, permeteu-me que potser dic algun en termes tècnics, no els controlo i crec que no estic a temps ja de posar-m'hi, però permeten una comunicació bidireccional, fins i tot que tu puguis respondre a aquella persona, però sense conèixer ni la identitat, perquè no s'ha identificat, ni tan sol des de quin ordinador ve aquella denúncia. Per tant, una garantia més completa. És bo que reflexionem sobre aquests sistemes, disposar d'aquests sistemes que ens permetin aquesta garantia d'anonimat, fins i tot sense identificar la identificació de l'ordinador des d'on ve la denúncia.
Comunicacions anònimes, important. Important, us deia, perquè la directiva ho deixava una mica en mans dels estats, els estats havien de decidir, però l'avantprojecte, com a mínim, ens exigeix que admetem denúncies anònimes. Per tant, un element per reflexionar seriosament, perquè crec que en aquest moment encara amb el dret administratiu hi ha certes reticències a quan es parla de denúncies anònimes. Per tant, aquest tema... L'oficina té materials escrits que pugueu trobar a la pàgina web de manera bastant àmplia sobre totes aquestes qüestions i específicament tenim alguna cosa sobre anonimitat. I un altre tema, i amb això crec que ja més o menys he consumit el temps, ho sento, Lourdes, però amb això crec que acabo... Tranquil·la, Rosa, fes, perquè el que estàs dient és molt interessant. Sí? Així que endavant. Vale. Pues, en tot cas, no robo més temps i després, si voleu, com que potser hi ha alguna pregunta o alguna intervenció en el xat, si voleu, després quedem... Volem deixar la Lourdes i jo no parlar només nosaltres, sinó donar-vos l'oportunitat de preguntar. Insisteixo, a la vostra disposició l'oficina antifrau, per això estem, a partir d'aquesta sessió, per qualsevol cosa, amb interpretació de directiva, amb els vostres instruments que us puguem donar un cop de mà. Estem parlant de transparència també els últims anys amb bastant intensitat. El tema de transparència, jo faré 30 anys de servei d'aquí dos dies, o sigui, faig el desè trienni. I sí que és veritat que crec que en aquest moment de la meva carrera administrativa és el moment que més dubtes tinc, moltes vegades, no? Perquè tenim una normativa de transparència, tenim una normativa de protecció de dades, moltes vegades no sabem ben bé com harmonitzar transparència i protecció de dades, ara tenim una altra cosa, que són els canals interns de denúncies i la directiva. Des del punt de vista de la directiva també ens hem de posar en modo, ara que es diu aquesta frase, no? Ens hem de posar en modo transparència per entendre la directiva. Llavors, la directiva, en modo transparència, ens porta dues coses. A reflexionar molt seriosament sobre la protecció de la identitat de la persona comunicant com a veritable límit a la transparència i a l'accés a la informació pública i, d'altra banda, perquè ens dona noves obligacions de publicitat activa. La directiva ens obliga a informar i no només als nostres treballadors, als nostres proveïdors, sinó en general a la ciutadania sobre les característiques de del nostre canal de denúncies internes. Llavors, simplement que sapigueu que una de les altres coses que haurem de fer, a més de constituir el canal, serà pues, incorporar als nostres, jo crec, però és una opinió personal, que seria bo fins i tot tenir una mica lligat al portal de transparència, informar de les característiques del nostre canal intern de denúncies. I una cosa molt important també, aquest canal intern de denúncies, si llegiu directiva, i la Lourdes també ho ha dit, i l'avantprojecte ho recull, l'element central és la persona alertadora, la persona comunicant. I aquesta persona alertadora gairebé sempre serà un treballador, un funcionari públic d'aquella entitat. Per tant, la directiva té molt a veure amb relacions laborals, amb relacions de servei. Els representants sindicals han de ser consultats quan ens enfrontem a aquesta tasca, però és que, a més, haurem de preveure que sempre que s'incorpori algú al servei públic sigui informat de que hi ha aquest canal, de quines característiques té, de com funciona i de quins drets té quan utilitzi aquest canal. Aquestes obligacions d'informació també les tenim tant en relació amb el nostre propi personal com també en relació, per exemple, a contractistes. Igual que ara quan estem firmant un contracte públic, doncs una de les coses que hem de pensar és si hem de fer un contracte d'encarregat de tractament, si implica el tractament de dades per compte de l'entitat que contracta, igual que sempre, no? Algú ha de dir el contracte d'encarregat de tractament, tingueu en compte... Doncs també haurem de tenir en compte, a partir que implementem tot això, que s'haurà d'informar als contractistes, per exemple, de que hi ha aquest canal intern de denúncies, de que ells el podran utilitzar amb les seves relacions, si tirem per aquí, i de que també es podrien arribar a denunciar amb aquest canal intern de denúncies conductes, males praxis del contractista amb la seva relació amb l'administració contractant. Confidencialitat, us ho he comentat, el tema de la confidencialitat focalitzat moltíssim en la confidencialitat de la persona, de la identitat de la persona denunciant, en el cas que s'hagi identificat. I la directiva, això s'ha portat també ara a l'avantprojecte, la directiva només excepciona, només permet que comuniquem la identitat de la persona denunciant en comptades ocasions, està molt delimitat on es pot informar de la identitat de la persona denunciant, bàsicament lligada a procediments judicials, i si informem sobre la identitat de la persona denunciant, també la directiva obliga
excepte algun cas molt concret, a que aquesta persona sigui informada abans de revelar la seva identitat. Per tant, també, tant des del punt de vista estructural, quan organitzem el nostre canal intern de denúncies, des del punt de vista de noves tecnologies, des del punt de vista de mesures de seguretat perquè no hi hagi filtracions de la informació, el tema de la identitat, de la protecció de la identitat de la persona denunciant, crec que es configura com un dels punts centrals que també contribuiran a la protecció d'aquesta persona. I fins aquí no vull robar més temps amb aquesta petita introducció. A la vostra disposició amb el torn de paraules, amb la vostra disposició en ocasions posteriors, si podem ajudar-vos amb alguna cosa, i disposeu amb la pàgina web de l'oficina, amb algun apartat que ara no sabria reproduir, disposeu doncs, una sèrie de reflexions de l'oficina escrites en relació amb totes aquestes qüestions. Moltíssimes gràcies. No pateixis, Rosa, per aquest extrem que deies, perquè hem compartit en el xat els documents de l'oficina perquè puguin ser consultats especialment els que van de denúncia de canals interns i també els temes de l'anonimat, etc. Seguirem una mica més, tot i que intentarem donar espai a les preguntes perquè n'hi ha un munt, algunes a través del Q&A i altres pel xat, mirarem de donar resposta. Seguirem una mica més. Permeteu-me que torni a compartir pantalla. I que en aquest moment de la nostra sessió em plantegi o us plantegi, us faci un recordatori sobre que el canal de denúncia és una peça del sistema d'integritat. Estem, a vegades ens obsedim amb el canal pròpiament i oblidem aspectes de cultura ètica i aspectes de mecanismes de cultura ètica, d'instruments que ens són molt útils i que acompanyaran el canal de denúncies perquè el sistema de denúncia efectivament sigui com ha de ser, segur, fàcil, accessible, confiable, perdó, digne de confiança. En el Codi Ètic, per exemple, es poden establir prescripcions en relació a la no acceptació o a la sanció de les represàlies o a conductes inapropiades com mirar d'identificar la persona de l'alertador, que reben també sanció en l'avantprojecte. Això em sembla una bona notícia. Els temes de lideratge no és només un lideratge formal, no es tracta només d'una declaració institucional de compromís, que hi hauria de ser, de no represaliar, per exemple, sinó aquell lideratge informal, els passadissos, a les reunions, per via també de l'exemplaritat. No ens creuria en un canal de denúncia fantàstic, fabulós, molt ben comunicat per tots els ressorts comunicatius de l'organització quan els màxims responsables o els directius de la institució doncs, tapessin algunes de les qüestions lletges que han tingut lloc a casa seva o fessin actes, diríem, subtils d'impedir la denúncia o d'exercir represàlies. La formació és una bona eina. No només una formació sobre el propi llenguatge, per exemple. Ja no té lloc parlar de delators. Hem de fer servir o termes neutres com informant, que és el que tria l'avantprojecte, o bé el terme denunciant, que té implicacions processals determinades, o el més genèric terme alertador, que té aquesta connotació positiva i no només faria referència pròpiament a l'ús del canal de denúncia, sinó també a altres formes previstes i protegides, com és la revelació pública quan els canals interns i externs no funcionen prou bé o hi ha risc per l'alertador d'expressar allò que sap. Recordem en aquest sentit que la denúncia no és només utilitària, la denúncia és un dret de la persona que vol parlar i, per contra, l'altra banda, l'altra cara de la moneda, és que és un dret a saber de tots aquells que tenim accés a una informació que no coneixeríem si no fos per el civisme, per la valentia, pel coratge, per la responsabilitat de les persones que fan públics determinades infraccions. També l'assessorament, el fet que es pugui fer indicació fins i tot prèvia a l'ús del canal de com s'ha de fer la denúncia, de quines conseqüències tindrà. Hi ha molts dubtes que es generen i, per tant, preveure que s'ha de fer aquest assessorament no és només una obligació legal, sinó que és també una responsabilitat si volem que el canal funcioni i que la gent parli i ens comuniqui i tinguem també l'oportunitat de corregir internament aquelles disfuncions de les quals tenim notícia per via interna. Hem de tenir present també la segona part, les eines de prevenció. Quan es fa l'anàlisi de riscos, també s'ha d'analitzar el canal. Potser tenim un canal, però se'ns ha quedat vell. Potser tenim un canal, però no es fa servir. Ningú el coneix, per exemple. Hem d'endreçar aquests fluxos d'informació i són i se superposen en una organització, però els hem de separar adequadament.
important el règim sancionador. Sembla que l'avantprojecte estableix un règim sancionador potent amb repercussions econòmiques importants. Ho celebrem perquè sovint les sancions que s'imposen són la clau de volta que el sistema funcioni, ho sabem prou bé, amb temes de transparència. I també hi ha una part de professionalitat en la gestió, per exemple, la política de recursos humans. Si tenim una institució on proliferen eventuals, on proliferen interins, és més difícil exigir amb aquestes vinculacions laborals, tot i que no vol dir pas que una persona interina no pugui ser valenta o no pugui fer el pas de donar informació sobre allò de què té notícia. Però ja en sabem instruments vinculats a la selecció, a la promoció i a la retribució que ho poden fer més fàcil. Cal no descuidar-los. També la comunicació sobre el canal, en els contractes, en els convenis, en els processos de selecció, n'ha parlat la Rosa, i finalment també aquest element de transparència, de retiment de comptes i d'assumpció de responsabilitats, que és molt transversal però que ens semblava que també l'havíem de tenir present. Aquí us ensenyo el nostre famós, dic famós perquè en fem molt ús, aquesta representació gràfica en forma d'hexàgon de tots aquells elements, de totes aquelles àrees de treball dins del sistema d'integritat de qualsevol organització que convé tocar si volem que la denúncia funcioni, no només el canal, no només el sistema intern d'informació. I torno a passar la paraula a la Rosa, ens anem alternant. Surto de la presentació perquè puguis tu parlar-nos d'aquests drets. Fins ara hem parlat molt de deures per les institucions, especialment a l'hora d'implantar canals, i moltes de les preguntes van sobre això. Però també es generen uns drets subjectius per la persona que és potencial alertador. Rosa, fes-nos en 5 cèntims. Endavant. Simplement volíem compartir amb vosaltres també, us deia que la perspectiva de la directiva és protegir la persona. De fet, el títol de la directiva és directiva relativa a la protecció de les persones que informin sobre infraccions del dret de la Unió. Per tant, la directiva està centrada en protegir persones i en protegir, he vist ara ràpid alguna pregunta del xat, a protegir personal laboral que treballi amb institucions privades o públiques i funcionaris que treballin amb institucions públiques. Per tant, el focus de la directiva és protegir persones. La directiva sí que per protegir aquestes persones, a més, organitza tot un sistema institucional d'institucions que vetllaran específicament per aquesta protecció i organitza tota una sèrie d'estructures organitzatives per configurar també aquesta protecció. Una de les institucions que han de servir a permetre que les persones puguin comunicar en condicions de seguretat, amb total llibertat, a males praxis que passin dins de la seva organització són els canals interns de denúncia. Però es tracta que estiguin configurats de manera que aquestes persones ho puguin fer de manera segura, sense por a patir represàlies, i també que les persones que en interès públic, perquè això beneficia l'organització, vulguin alertar d'alguna cosa que està passant i que no està, que està passant i que no és bona, que puguin fer-ho amb total llibertat i fins i tot, si volen, de manera anònima. Totes aquestes obligacions que tenim als ens públics en relació amb aquest canal intern de denúncia, una obligació no deixa de ser l'altra cara d'un dret, no? Era com aquells déus que tenien una cara i una altra cara, no? Pues això és el mateix. L'obligació i el dret no deixen de ser la mateixa cosa. Totes les obligacions que tenen els ens públics de configurar els seus canals interns de denúncia d'una determinada manera són drets que jo tinc com a treballador a tenir amb la meva organització un canal intern de denúncies que em permeti tot això. Per tant, jo com a treballador, com a personal laboral, com a funcionari públic, tinc el dret que la meva organització disposi d'un canal perquè jo, si veig algo que m'amoïna, no només que m'amoïni, que m'amoïna perquè és una infracció, pugui denunciar-ho de manera segura i de manera, si vull, anònima. Per tant, tot el que hem vist abans no deixa de ser un dret si ho veiem des de l'altra perspectiva. Volíem repassar amb vosaltres, però, al marge d'aquesta reflexió general que acabo de fer, volíem repassar 8 drets configura la directiva. I que podeu veure també, si mireu l'avantprojecte de llei, estan portats amb aquest avantprojecte de llei. No pot ser d'una altra manera perquè són drets que determina la directiva i, per tant, que seran comuns a tots els ciutadans de la Unió. Tenim una reflexió més àmplia que, a més, està penjada en les respectives pàgines web i crec que fins i tot ha tingut publicitat en algun diari, amb alguna revista jurídica. La xarxa d'entitats de l'Estat, de tot l'Estat, que integra oficines antifrau i agències, per exemple, també tenim l'Agència de Transparència de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, tenim l'Ajuntament de Barcelona, tenim institucions de tot l'Estat, alguns consells de comptes. Aquesta
xarxa va treballar amb un document que són els drets que la directiva dona a les persones alertadores i des de la perspectiva que nosaltres pensem que, com que no s'ha transposat la directiva en termini, això ja és exigible, ja tindrien aquests drets a efecte directe. Per tant, també us remeto a aquest document que fa una reflexió molt més àmplia que jo avui no tinc temps de fer. 8 drets. Dret de protecció. Primer dret, la persona que denunciï amb les condicions determinades per la directiva té dret de protecció. Es demanen alguns requeriments a aquesta persona. Aquesta persona ha d'haver, quan denuncia, ha de pensar que està fent bé. També algú preguntava en el xat, si voleu després ho mirem amb més calma, algú preguntava quina protecció tinc davant d'una denúncia falsa. La directiva també ho contempla. La directiva també ha reflexionat sobre això, sobre les denúncies falses, i la persona que estigui afectada doncs, també està regulat, està establert amb la directiva, està previst, s'hi ha pensat, i a més, sempre tenim els mecanismes de protecció del dret penal, efectivament. A la persona que denuncia té dret a aquesta protecció si compleix determinades condicions, que les teniu fixades a l'article 6 de la directiva. I bàsicament el que diu la directiva és que quan jo denuncio, bàsicament no protegeix aquell que ho faci de mala fe. Estic simplificant molt. Diu que la persona ha de tenir motius raonables per pensar que el que està denunciant és veritat. En el moment que jo denuncio he de pensar que estic fent una cosa bona, que això que estic denunciant és real, és veritat, i he d'haver denunciat d'acord com em diu la directiva. En principi, la directiva el que vol és que els canals interns siguin preferents. O sigui, en principi, la directiva té certa preferència que, en condicions normals, si jo no tinc por que passi alguna cosa contra la meva persona, en principi hauria d'intentar utilitzar primer els canals interns. Per tant, les persones tenen dret a protecció i els estats han d'adoptar les mesures necessàries per prohibir tot tipus de represàlies. Si us llegiu les represàlies prohibides per la directiva, veureu que totes estan pensades, o quasi totes, en clau laboral. O sigui, són tot. Evidentment, el que em pot passar amb el meu lloc de treball, si denuncio alguna mala praxi, pues, tot és en l'àmbit laboral, no? Pues que no em promocionin, que jo demani un curs i no me'l donin, que quedi una mica vetada, que em posin en una llista negra. Sí, pues tot això, la directiva, són les formes de represàlia en què ha reflexionat específicament. Confidencialitat, ho comentàvem abans, la persona que denuncia, la persona que informa, la persona que alerta, la persona que fa la comunicació, té dret a que la seva identitat sigui confidencial. Estem parlant amb una persona que s'ha volgut identificar. Si sóc anònim, doncs en principi, si no m'he identificat ni hi ha cap mitjà per identificar-me, en principi ja no parlem de confidencialitat. Parlaríem de confidencialitat sobre la pròpia denúncia. Mentre es tramita, només té dret a conèixer aquest tema les persones que, d'acord amb el punt de vista de l'estructura interna que tinguem, tenen dret a participar en aquesta investigació o tenen determinades funcions atribuïdes. No té per què tota la plantilla saber que s'està tramitant una denúncia. Però si parlem d'identitat, tinc dret a que la meva identitat sigui confidencial. La identitat només es pot revelar amb les condicions de l'article 16 de la directiva, bàsicament lligat a que hi hagi un procediment judicial en marxa per garantir drets de defensa de la persona afectada, i la regla general, i alguna petita excepció, us demano que ho llegiu amb una mica més de calma, si podeu, en principi, abans de revelar la identitat, s'informa la persona denunciant. S'ha tramitat fa poc un avantprojecte de llei d'enjudiciament criminal que al final ha quedat parat, i amb aquell avantprojecte de llei d'enjudiciament criminal aquest tema s'hi portava. Us comentava, el dret que m'he avançat una mica, la persona denunciant té el dret que, en el cas que s'hagi de revelar la seva identitat, pues, se l'informi de que serà revelada, que se l'informi, que ho tingui en compte, que se li digui abans. L'excepció, bàsicament, és que es pensi que aquesta informació prèvia a la persona alertadora pugui comprometre la investigació o el procediment judicial. Dret a la protecció de dades personals, que també hem parlat. El tema us deia abans, jo crec que els juristes que ara tramitem procediments a les administracions públiques tenim el repte, que jo crec que és molt difícil, a mi com a mínim, i les persones que a l'oficina treballem amb aquest tema, ens costa molt, ens costa moltíssim, que és moltes vegades harmonitzar accés a la informació pública i dret a protecció de dades personals. Us deia, la directiva ens dona un nou element, la protecció de la identitat de la persona alertadora. A més, quan parlem de protecció de la identitat, no es tracta només de tapar el nom, es tracta de protegir, i això també és el més difícil, de protegir qualsevol element del qual es pugui derivar la seva identitat. Tots sabem,
i sobretot algú deia al xat, organitzacions petites, tots sabem que les organitzacions petites, doncs, bueno, ens coneixem una mica tots, tothom sap que aquella persona utilitza aquella frase o que aquella persona diu una paraula específica, que és una paraula que s'utilitza bàsicament amb la zona de la qual prové. Bueno, doncs, quan estem parlant de directiva i quan estem parlant de canals interns i quan estem parlant de protegir identitats, això és difícil, però hauríem de tenir de vista que no es tracta només de tapar el nom, sinó de protegir qualsevol informació, per exemple, que hi pugui haver una denúncia, de la qual indirectament es pugui derivar qui pot ser aquesta persona que ha presentat la denúncia. Això serveix igual pel cas d'anonimat, no? Moltes vegades la persona no dona el seu nom, però t'explica una cosa que l'identifica automàticament. Bueno, doncs aquestes circumstàncies, en el moment que això s'hagués de traslladar, fora de les persones que estan específicament habilitades per tractar amb aquesta informació, s'hauria de protegir. Hi ha una altra previsió amb la directiva que és molt important, que la Lourdes crec que també ho ha esmentat abans, i és el dret que no es recopilin dades personals que no siguin pertinents de manera manifesta. Us comento com veiem nosaltres, és una opinió també de l'oficina, hem treballat amb el tema i ho veiem així, jo crec que no ens equivoquem, veurem la normativa de transposició, però suposo que molts de vosaltres, si heu tramitat procediment disciplinari, podeu estar acostumats a la terminologia de diligències preliminars o informació reservada que utilitzem. Una mica per nosaltres, la tramitació que s'hagi de fer amb el canal intern de denúncies, per nosaltres, seria com una mica d'informació reservada. O sigui, aquí es tracta simplement de veure la denúncia, de veure si això és versemblant, o sigui, si la denúncia et dona dades que fan pensar que efectivament ha passat alguna cosa i de recopilar una mínima informació que permeti que la persona gestora formuli una proposta. Jo crec que aquesta és una mica la visió que nosaltres tenim de lo que és un canal intern de denúncies i el que es fa. Amb el canal intern de denúncies nosaltres no entenem que s'hagi de tramitar un procediment disciplinari i si llegiu l'article 24 de la Llei Orgànica de Protecció de Dades va amb la mateixa línia. O sigui, la persona gestora del canal, un cop tingui feta aquesta avaluació per a la semblança, aquesta informació reservada, un cop s'hagi format una idea de si això, de si hi ha matèria que pugui portar que ja s'ha comès una infracció, doncs segurament haurà de passar a l'òrgan que sigui competent per incoar un procediment disciplinari. Segurament ho hagi de passar, en el cas que fos una conducta molt greu, constitutiva d'infracció penal, a la Fiscalia. Però amb aquesta... Amb aquest canal intern de denúncies, aquesta seria la investigació, una mica una avaluació prèvia de versemblança que creiem que s'hauria de fer. Després hi hauria una derivació. La normativa determina, la directiva, que no s'han de recopilar dades personals que no siguin pertinents de manera manifesta. És a dir, amb aquesta tramitació que es faci amb el canal de denúncies, el que no es tracta és d'aconseguir tota la informació que tinguem sobre aquella persona durant els 25 anys de carrera. Es tracta simplement que busquem la informació que necessitem, que sigui absolutament necessària per fer-nos una idea i poder fer aquest judici previ i proposar les mesures que siguin pertinents. Temes importants. La directiva dona drets a les persones alertadores a determinades mesures de recolzament. La directiva està tímida amb això. Això sí que us dic que està tímida. És important, dona un marc, si em permeteu una expressió més plena, molt maco, si voleu utilitzar aquesta expressió, però es queda una mica curta. Aquí seran les normatives de transposició de cada estat les que determinin fins a on volem arribar. Bàsicament, pivota molt la directiva sobre informació. O sigui, sí que s'insisteix molt en que la persona comunicant, en el moment que comunica, que estic utilitzant els termes denúncia, comunicació, alerta, informació, una mica com a sinònims. El terme denúncia és el que coneixem amb el dret administratiu de tota la vida. En aquests àmbits s'està utilitzant bastant més cada cop, diria jo, el terme alerta i alertador, una mica per diferenciar i per saber estrictament en quin àmbit ens movem, però també és veritat que la normativa utilitza de vegades com a pràcticament com a sinònims. Aquestes persones que denuncien, s'insisteix molt que estiguin acompanyades en tot moment, que se les informi, que se les assessori sobre el que poden fer, on poden acudir, com ho poden plantejar, quins recursos tenen, quines mesures estan previstes per protegir-los de represàlies, que hi hagi una assistència efectiva per part de les autoritats competents. Tot això amb la directiva està molt ben configurat. El que no potser no està tan ben configurat i l'avantprojecte és curiós, hi havia dos temes, simplement us ho plantejo per si voleu pensar, hi havia dos temes importants que la directiva fins i tot s'ho planteja,
si aquestes persones podrien tenir recolzament econòmic i recolzament, per exemple, psicològic, en cas de necessitar-ho. La directiva ho deixa caure, no obliga els estats. Els estats els imposa algunes obligacions que són perfectes. O sigui, que això ho trobareu amb la normativa de transposició perquè l'estat no s'hi pot apartar. Sí, però, per exemple, amb aquest tema de l'assistència psicològica i de l'assistència financera, la directiva no es mulla, ho deixa en mans dels estats. Aquest avantprojecte de llei no ho exclou, i crec que això ja és important, sinó que aquest projecte de llei, si jo no he llegit malament, perquè sí que us confesso que va sortir el dilluns, em penso, jo ho vaig llegir ahir una mica de pressa per poder-vos fer una mica allò al titular, I el que ve a dir és que hi haurà una autoritat independent que tractarà d'aquests temes i que serà una mica l'autoritat independent la que decidirà si aquestes persones necessiten un altre tipus de suport. I crec, si no m'equivoco, que parla, em podria equivocar, perquè parlo de memòria, parla expressament del recolzament psicològic i del recolzament financer. Hi ha una altra cosa també curiosa, a mi em sembla curiosa, que també s'ha plantejat la gent i que veig que amb l'avantprojecte no estava, amb algunes proposicions de llei anterior sí que és el premi. Hi ha moltes legislacions, amb això de vegades de les pel·lícules en sonen el sistema americà, no? Que la persona que ha presentat una denúncia, i com a, interna o externa, i que com a conseqüència d'això es recupera per al pressupost públic una quantitat de cèntims, té dret a un percentatge. Això és el que se'n diu el premi. I hi ha gent que és molt defensora, hi ha gent que és molt detractora, la directiva no en parla, hi ha normatives que ho preveuen i l'avantprojecte sobre aquest tema del premi no s'ha pronunciat. Però també és un tema, simplement perquè us assoni, si us interessa el tema, que es planteja i que hi ha normatives que ho inclouen i que amb èxit i que ha tingut algun precedent amb la normativa espanyola. Vull dir, algun precedent, no exactament el que us estic explicant, però algun precedent tenim. O sigui, no és una cosa que sigui absolutament aliena, tampoc al sistema jurídic espanyol. El que sí que preveu l'avantprojecte, que també us pot interessar, sobretot pels juristes, són temes que els juristes deuen tenir una neurona que està connectada amb un mòdul especial i hi ha coses que ningú, a nosaltres ens apassionen, ens emocionen. Pues el tema dels programes de clemència, l'avantprojecte també parla de programes de clemència, és a dir, jo he participat en la comissió de la infracció, però després me'n penedeixo o no me'n penedeixo, però en tot cas ho comunico i a partir d'aquí s'inicia. I llavors, igual que la llei 39-2015, no exactament en aquest àmbit, però recordeu que hi ha aquelles previsions, no?, de la llei 39-2015 sobre el que ha participat en la infracció de cara al procediment sancionador. També l'avantprojecte parla, no sé quin és el títol de l'article, d'aquests programes de clemència. Què més? Aquest dret queda una mica configurat, jo no sé si la seguretat jurídica és el principi que més brilla en aquí, però en principi sí que hi hauria un principi general que no incorres en responsabilitat respecte de l'adquisició o l'accés a la informació que tu comuniques, sempre que l'adquisició en si mateixa no sigui constitutiva de delicte. Llavors això jo crec que ens provocarà problemes d'interpretació. Jo l'avantprojecte no us ho asseguro 100%, però crec que no està massa ben resolt. La idea és que si jo comunico una informació, no em podran demanar responsabilitat per haver-la comunicat. Ara, si per aconseguir-la he comès delicte, aleshores sí que se'n podran exigir les responsabilitats corresponents per la comissió d'aquest delicte. Us dic, no està molt ben dibuixat. Crec que sobre això la normativa de transposició haurà de treballar una miqueta més. Importantíssim per mi, com a jurista processalista, també és una cosa que potser a mi m'interessa molt perquè parla de... És un dret dinàmic, no?, que es planteja amb el procés i potser per això a mi aquest tema m'agrada molt. Però això l'avantprojecte tampoc de memòria no us puc dir com ho recull, però també ho he de recollir perquè ho diu la directiva i és un dret que a data d'avui crec que ja es podria exigir. No sé com ho dibuixa específicament, però si us en recordeu, a l'ordenament jurídic durant els últims anys, en el procés moltes vegades es produeixen inversions de la càrrega de la prova. Sí? Si s'ha produït determinada circumstància, es presumeix que s'ha produït per això i en tot cas s'ha de provar el contrari. En principi, la directiva sí que preveu que quan una persona alertadora ha patit determinats perjudicis, presumirem sempre que aquells perjudicis els ha patit com a conseqüència de la comunicació, de la denúncia, de l'alerta, sí? I que s'haurà de provar que aquell perjudici no té res a veure amb la condició prèvia de l'alertador. Això també ho teniu més ben explicat amb la directiva i amb la normativa de transposició. I un altre tema que crec que pot ser interessant, moltes vegades diem que quan una persona comunicant, i hi ha exemples que teniu a la premsa cada dia, quan una persona alertadora denuncia,
pot patir una distorsió absoluta de la seva vida personal. Li poden fer la vida impossible, parlant de manera més planera. Et poden fer la vida impossible. Bueno, sí. Al final potser un jutge dona raó d'aquí 4 anys, però de moment el que has patit no t'ho treu ningú. Bueno, doncs, a més de totes aquestes mesures de recolzament, l'avantprojecte, per exemple, aquest recolzament econòmic i psicològic, no s'hi mulla, però deixa la porta oberta si l'autoritat independent ho estudia, crec que és un avenç. També s'estableix amb la normativa algunes ments sobre les mesures provisionals a què tindria dret aquesta persona mentre resolen els processos judicials. És a dir, la directiva s'ho ha plantejat una mica tot. Jo crec que la directiva sí que implica una reflexió profunda sobre tot el que li pot passar a la persona alertadora des que alerta fins que el tema acaba, si és que acaba un dia, no? Tot el que li pot passar i com protegir-la en cadascun d'aquests moments. Des del principi, amb un assessorament sobre a on et pots adreçar, com ho pots fer, qui t'acompanyarà, mentre es tramita el procés de denúncia hi ha d'haver una comunicació amb la persona permanent, tenir un canal intern, no? No vol dir que li truquem cada dia, però sí que vol dir que el canal estigui obert perquè la persona pugui tenir un feedback amb l'administració que està tramitant aquesta denúncia. I fins al final, o sigui, fins i tot aquesta configuració, no?, de determinats drets que poden tenir, que tenen de fet realitat o que tenen el seu sentit dins d'un procés judicial i també aquest dret fins i tot a mesures provisionals mentre es resolen els processos judicials. I jo amb això crec que ja estic, Lourdes. Gràcies, Rosa. Deia que mira, he fet tard per dir-te que no despubliquessis perquè ens servia per les últimes transparències, però les recupero de seguida. Per parlar de canals externs, moltes de les preguntes que hi havia en el xat tenien algunes de les preguntes i el preguntes i respostes. No sé si tindrem temps de respondre-les totes. Ja estem acabant i ara entrarem en la fase de resposta a preguntes i d'una mica d'intercanvi. Però sí que no volíem acabar sense fer referència a les autoritats de protecció i a les autoritats que ja ara, de facto, estan posant a disposició de tothom a disposició dels potencials informants, canals externs. I de facto ja estan actuant, tot i que, en el cas, per exemple, l'Oficina Antifrau de Catalunya, que ho fa per tot allò que té a veure amb les infraccions relacionades amb la manca d'integritat o amb la corrupció, el cert és que els nostres, i ho deia el director de l'Oficina Antifrau al començament, les nostres potestats o les nostres prerrogatives són més minces del que voldríem. Sembla que amb l'avantprojecte, que d'alguna manera valida el marc competencial o la distribució competencial entre aquesta autoritat independent de protecció a l'informant i institucions autonòmiques com l'Oficina Antifrau, ens permetria, si no hi ha retrocessos, ens permetria mantenir el canal que tenim amb totes aquestes condicions d'anonimitat, etc., que ja hem vingut implantant de fa temps, sinó que ens permetria que se'ns atorguessin noves competències que també fa temps que demanem en el marc, per exemple, de la potestat sancionadora. També l'avantprojecte parla de potestat normativa al costat d'aquesta potestat indicativa de fer recomanacions o de promoure la implantació de canals, per exemple. Tenim el Servei Nacional de Coordinació Antifraude, que pels temes Next Generation estableix una bústia específica, tot i que deixa molt clar que no està en competència amb la possibilitat de que es denunciïn aquestes situacions, per exemple, a institucions com l'Oficina Antifrau o altres institucions que hi hagi a les comunitats autònomes. En matèries com competència, protecció de dades o blanqueig de capitals, també hi ha canals específics. Només citem aquells que tenen un àmbit material més proper al nostre. No em fico en temes de seguretat nuclear, però que sapigueu que s'establirà d'alguna manera doncs, un univers d'autoritats que tindran possibilitat de tenir el canal extern, però que ja centralitzada l'autoritat independent de protecció de l'informant d'acord amb el que sembla que estableix l'avantprojecte, que ja veurem com quina formulació final acabarà tenint. Alguns dels participants, ja entro, si m'ho permeteu, en la recta final. Aquí teniu les nostres adreces perquè us pugueu comunicar amb nosaltres.
agafem el guà que la Rosa ha llançat sobre fer una jornada posterior per entrar amb més deteniment en l'anàlisi de la directiva, en l'anàlisi de l'avantprojecte i veure com acarar una mica com s'està duent a la pràctica aquesta adaptació de la norma europea. Per tant, ens emplacem, si l'escola ho vol, o en fi, ja trobarem la fórmula. Però moltes de les preguntes que hem tingut tenen a veure amb la relació entre el canal intern i el canal extern, Rosa. Jo diria, per donar una mica resposta ja a una de les preguntes que en aquest sentit hem tingut per part del Ferran, per exemple, que el canal, la directiva estableix una certa prelació, però sempre deixant bastant porta oberta a que si el canal intern planteja dificultats sobre, i si el canal extern planteja dificultats, es pugui acabar a fer, fent una revelació pública. He de dir que aquesta és també el model que incorpora l'avantprojecte. Nosaltres sempre hem defensat que hi hagi llibertat de canal, que es pugui anar directament a l'autoritat competent, i crec que això és plausible amb la normativa actual. El que sí fa la directiva és promoure que s'implanti canals interns com una mesura per donar oportunitat a les organitzacions a ser les primeres en conèixer les disfuncions, les males praxis, les infraccions i tenir l'oportunitat de corregir-les amb independència de que després es pugui anar a una autoritat competent si no s'està satisfet amb com s'ha gestionat la denúncia internament o es tenen reticències de patir represàlies o qualsevol conseqüència adversa. Si et sembla, Rosa, vaig llistant una mica perquè ens han entrat preguntes per una banda i per l'altra, vaig llistant-les i anem donant en resposta al que ens demanen. Ens diuen, per exemple, sobre les proves, sobre la necessitat de proves. És un dels temes que ha preocupat. Diu, la Pilar de Diego, per exemple, en diu, cal proves o una opinió és suficient? Es pot fer d'ofici? Hi ha aquesta preocupació, no només d'ella, sinó d'altres participants, sobre si n'hi ha prou amb un indici o si és necessari tenir prova. I això lligaria una mica amb aquesta recel que tu exposaves, en Rosa, de que en l'àmbit penal, segons quines activitats per obtenir prova poden incórrer en un tipus, per exemple, de revelació de secrets, i no sembla que l'avantprojecte estigui molt per la labor de donar confiança de que no tindrem persecució via penal per aquestes actuacions, per bé que sí que hi hagi aquesta tranquil·litat en altres ordres jurisdiccionals. Què en penses? A veure, jo crec que tampoc no hem de confondre una cosa. O sigui, a veure, l'alertador no té cap obligació de construir el cas. O sigui, la persona comunica... També el que té obligació d'investigar és l'administració. Clar, jo com a administració, per tant, jo amb això porto bastants anys i jo, per exemple, denúncies anònimes ja es tramitaven les administracions públiques. Si tu treballes en un determinat sector i t'arriba una denúncia anònima denunciant que determinades persones cobren comissions, tu com a administració no ho tancaves en un calaix. Tu com a administració obries una informació reservada d'ofici i miraves si això podia ser o no hi havia cap indici, però la que té obligació d'investigar quan té la notícia de que està passant algú greu és l'entitat pública, no és l'alertador que ha de perdre 3 dies de la seva vida buscant proves. Per tant, jo crec que l'alertador el que ha d'explicar la història i els indicis que hi ha, i ell ha de creure que està fent bé. El que no protegeix la directiva són informacions malicioses. Algú amb el xat ara passava a dir que si sabem que s'estan contractant persones per nepotisme. Bueno, doncs això simplement, per algun cas que pugui conèixer, és informar. Escolti'm, sembla, es diu, i sembla que està provat, que aquesta persona és la germana de no sé qui. I a més hem vist el procediment de selecció que es va fer i no es va fer procediment de selecció. Què ha passat aquí? Jo per mi amb això és suficient. Potser ara em direu, potser sóc una mica il·luminada, però jo crec que amb això és suficient. Tu ho poses en coneixement de qui ho has de posar i el que està obligat a investigar això i a mirar si hi ha els indicis i si això és cert és l'administració. L'administració està obligada a perseguir tots els il·lícits. Per tant, a més, partint també d'algú que el deia al xat, nosaltres com a funcionaris públics també tenim l'obligació d'informar de tot allò. I jo el règim disciplinari que,
la conec més és el de l'administració de la Generalitat de Catalunya i com a falta disciplinària, tradicionalment també hi havia una falta disciplinària de consentir conductes determinades. Amb la qual cosa, jo crec que també bueno, doncs aporta tot el que puguis, però no cal que construeixis tu el cas ni que facis tu de fiscal. Vull dir, jo crec que és aportar la història de del que tu saps i dels indicis que hi ha de que això està, constitueix una infracció. És la meva opinió, eh? Potser m'equivoco, no sé com ho veus tu. Jo coincideixo i, a més, reblaria el clau dient que, per exemple, en els canals externs n'hi ha prou en proporcionar informació versemblant. Nosaltres fem una anàlisi de versemblança i passat el filtre de versemblança és aleshores quan obrim una investigació. Aquesta fase prèvia de que la cosa sigui versemblant és el que és el nucli d'una informació que sigui útil per esbrinar si hi ha alguna cosa. I crec que la directiva també ho deixa clar, no passa res per equivocar-se. És a dir, el que està sancionat és la mala fe. És a dir, el posar una denúncia sabent, amb la creença en el moment en què es fa la denúncia de que allò és fals. Si tu creus que allò és veritat, encara que t'equivoquis, no per això perds la protecció, no per això seràs perseguit i sancionat. I és obligació, tant del canal intern com de les autoritats competents, esbrinar a partir d'informacions que siguin versemblants i que siguin donades de bona fe. Per tant, coincidim amb això i crec que això s'hauria de tenir molt present a l'hora de no, dèiem, no tenir requeriments de prova exorbitants, no obligar, no posar en risc a l'alertador, no cal que m'ho donguis tot. Ara sí, bé, com que tenim una comunicació constant, en algun moment jo puc demanar-te més informació, doncs aleshores es pot establir aquest diàleg constructiu per ajudar en la construcció de la denúncia, que efectivament és obligació no de l'alertador, sinó de la institució que recull la denúncia. No, i a més aquí tenim, perdona Lourdes, aquí tenim un altre element que si fem anàlisi de normativa comparada també ho tenim fa molts anys, no? És que el que té la informació és l'administració. És l'administració la que té amb els seus arxius si s'ha seguit un procediment de selecció. Si, per tant, això també ho sabem per l'àmbit sanitari. Jo quan faig una... Ara, jo fa molts anys que no toco aquest tema, no? Potser els que estigueu en aquest àmbit potser em podeu dir per xat, t'has equivocat, ja no funciona així, no ho sé. Però, clar, la història clínica la té l'hospital. Si jo presento una reclamació de responsabilitat patrimonial per una mala praxi mèdica, doncs són ells els que han de posar a disposició la història clínica. Jo no la tinc a casa meva, la història clínica. La història clínica, d'acord amb la normativa, doncs els serveis mèdics són els que tenen tota la informació, saben totes les vegades que em van assistir, saben exactament quin tractament, saben quin consentiment. Per tant, són ells els que tenen l'obligació de portar a l'administració. No oblidem això. Tu informes del que tu saps, però el que ha de portar la documentació proactivament que demostri que no ha passat res, si és el cas, és l'administració, crec. Efectivament. Tenim moltes preguntes, Rosa, que també tenen relació amb l'òrgan gestor. L'Àngels González, per exemple, ens pregunta sobre la bondat de crear òrgans de compliance i afegeix si podríem estar parlant d'un òrgan col·legiat com a responsable del canal. Ja hem anticipat abans aquesta relació entre el responsable del sistema d'informació i la possibilitat de que aglutinés les funcions de compliment d'aquest compliance, del que hem també parlat sobretot en el sector privat, però també en el marc del compliment públic. Crec que l'òrgan col·legiat, corregeix-me si m'equivoco, Rosa, perquè tot són lectures molt preliminars i, per tant, fetes amb allò en paper de fumar, però està previst en l'avantprojecte, per exemple, que hi hagi un òrgan col·legiat com a responsable del canal, en el benentès que ha de delegar en un membre les facultats de gestió interna d'informació i el tràmit o la tramitació de l'expedient d'investigació. Alguna cosa a afegir? Estaríem, per tant, confirmant que pot ser un òrgan col·legiat i que hi hauria aquesta coincidència possiblement natural entre el responsable del canal i allò que nosaltres des de l'Oficina Antifrau hem sempre anomenat responsable d'integritat? Pues, se m'escapa, eh? T'he de confessar, Lourdes, que se m'escapa. He llegit l'avantprojecte un parell de vegades, però el de l'òrgan col·legiat se m'ha escapat. A mi em costa pensar en un òrgan col·legiat investigant col·legiadament res. Em costa. Jo crec que la persona que investiga, a mi em quadra més amb una persona física. Em quadra més.
però no sé, mentre es compleixin els postulats de la directiva, no sé si altres fórmules són possibles. A mi em costa pensar que tres persones col·legiadament faran activitat investigadora, però m'has agafat en blanc. Crec que aquesta, no sé què diu l'avantprojecte. Crec que l'avantprojecte parteix també d'aquesta mirada teva d'individualitzar al màxim, de reduir al màxim l'accés a aquesta informació i, per tant, la gestió de la informació. I aquesta possibilitat és una alternativa, però una alternativa d'efectes restringits. Jo ho deixaria aquí. L'Eva Bellan, la síndica de Sabadell, també ens parla o ens pregunta per l'òrgan gestor i ella, des de la seva perspectiva de síndica, ens demana si creiem que són adients, que és adient que sigui el síndic municipal qui es faci càrrec de la gestió del canal. La companya Carla Muñoz crec que li dona ella mateixa una resposta que, en el sentit de, diu, s'hauria de distingir bé entre la competència com a síndic i allò que és propi del canal de denúncia. Jo també tinc aquesta mirada. No hi ha obstacles, segurament, perquè es pugui acabar atribuint la gestió del canal al síndic. Però sí que és cert que el síndic, per la seva pròpia naturalesa, és un control extern, que té doncs, aquesta mirada externa des de fora per diríem, fer tots els esforços per millorar o sigui, per treballar per la bona administració. Aleshores, doncs, el fet de que s'impliqui en la gestió de les denúncies, d'alguna manera, doncs, obligaria a diferenciar molt bé aquestes dues funcions, com la companya Carla Muñoz apuntava. No sé si vols afegir alguna cosa, Rosa, o estaríem també coincidint amb aquesta visió. Dono les gràcies primer perquè a mi m'encanta, això del xat m'agrada molt, perquè encara que no ens puguem parlar, no? Algú ja, gràcies, m'ho miro, no? Sí. Se m'ha escapat. A l'article 9.2 de l'avantprojecte diu algun company és el que parla de l'òrgan col·legiat amb els termes que tu has dit, Lourdes. Més o menys, o sigui, que me'l llegiré, la veritat és que... Moltes gràcies. Confesso que aquest avantprojecte me'l vaig llegir ahir en un tren i un parell de vegades i potser alguna cosa no estava prou concentrada. Per tant, un article 9.2 ens el podem mirar tots i un dia tornem a quedar i fem una tempesta d'idees a veure com ho veiem, però bàsicament moltíssimes gràcies als que heu donat la pista. Jo crec que cada organització ha de fer la reflexió amb la seva estructura. No és el mateix una estructura com pot ser la nostra, que som 50, que un ajuntament pues, de 10.000 habitants. No és el mateix. Jo crec que tothom ha de mirar la directiva, mirar quins són els requeriments, la normativa de transposició quan la sabem i veure com ho adapta això a la seva pròpia estructura. Solucions n'hi pot haver diferents. Llavors s'ha d'adaptar i s'ha de veure pues, què faràs amb aquest canal intern de denúncies i jo crec que la premissa és, si en aquest canal intern de denúncies, que jo crec que s'ha de fer una mínima investigació, llavors la investigació l'ha de fer algú que per la seva condició, per les seves funcions, sigui hàbil per fer-ho. Això crec que és molt important. A partir d'aquí, doncs, bueno, crec que les fórmules poden ser molt diferents dins del marc. Ara, sí que hem de fixar-nos que complirem el que diu la directiva. I el que sí que en l'oficina, però això ja ho deixem, si voleu, per un altre dia, el que sí que l'oficina ha reflexionat molt, també, i també és un altre concepte que és complicat, també això, en pel·lícules americanes en parlen molt. Hi ha una sèrie, ara faré, penso que ho puc fer, no? Això no és. Hi ha una sèrie sobre dones advocades, bàsicament, que és The Good Fight, que tot això, les advocades i els advocats sobretot, i la resta de companys també, perquè és interessant, aquest de les muralles xines, les muralles xineses, el Chinese Wall, en parlen molt, no? És establir barreres, o sigui, establir barreres perquè dins d'una mateixa institució no es contaminin coses. Llavors, és bo diferenciar el que deia la Lourdes, és el mateix que has dit tu, jo ho he complicat una mica més i he fet també un anunci d'una sèrie que m'agrada. Però és diferenciar, o sigui, és intentar no contaminar funcions. Per exemple, nosaltres amb l'oficina també hem dit que les persones que investiguen en un canal intern no haurien de ser les mateixes persones, possiblement, eh? I és una línia, ho dic en general i després cadascú podríem fer la reflexió i adaptar-ho. La persona que s'encarrega de protegir l'alertador, possiblement no hauria de ser la persona que investiga. Per què? Per no contaminar. Perquè l'alertador té dret a protecció. Igual la persona que investiga, quan s'ho comença a mirar sobre si hi ha hagut infecció o no, té algun dubte, però el dret de protecció subsisteix. Llavors, bueno, jo crec que el que deies tu, Lourdes, que sí que és important, cadascú ha de buscar la solució, que s'adapti a la directiva dins de la seva estructura, segons com sigui l'estructura, i hi ha moltes solucions factibles, però sí que la diferenciació de funcions per mi també és important. És una opinió personal, eh? En aquest punt no hi he reflexionat tant com tu, Lourdes, és una opinió personal. Deixa'm afegir, Rosa, que això que dius, que jo crec que és un missatge que
hem llançat, però que jo hi vull fer èmfasi, i és en això de partir del que tenim i de l'estructura pròpia, és possible que haguem de fer tots plegats algunes renúncies o algunes coses que no ens agraden, no ens acaben d'agradar, però ens hauríem de quedar en l'essencial. Amb el tema de l'òrgan gestor, doncs el fet de la independència i de la imparcialitat, de l'absència de conflictes d'interès és bàsica, i l'avantprojecte estableix fins i tot rebre una mica el clau, estableix alguna prescripció addicional sobre inamovilitat. Penso que aquí també fer aquest esforç de dir com ho podem fer per blindar l'òrgan, més enllà del que digui la directiva, com ho podem fer per blindar l'òrgan i assegurar-nos doncs que té aquesta independència de criteri, i això crec que és una cosa que cadascú veurà a casa seva com ho pot fer de la millor manera. I també una altra consideració que crec que és important, donant resposta també d'alguna manera agregada amb algunes de les preguntes que tenim formulades via el chat o el Q&A, i és el paper de les administracions territorials. Aquí es parla de que hi ha molta demanda per part d'institucions molt petites que temen no tenir prou recursos i no tenir prou mitjans, doncs de dotar-se o d'acudir a mancomunar serveis per via de les institucions supramunicipals, que tindran aquí un pes específic. Pel que fa al tema tecnològic, el Rubén Jericó del Consorci AOC, deslliurant-nos a nosaltres, però ho faig públic, parla de serveis tecnològics i parla de dates. Diu, quin calendari teniu? Doncs el segon quatrimestre, el primer quatrimestre el pilotatge, i el segon quatrimestre preveuen el desplegament massiu. Crec que això també dona cert confort a aquells ajuntaments petits o aquelles institucions molt petites que es veuen doncs amb dificultats per tenir tots aquests elements, el normatiu, el tecnològic, a punt. Altres coses. Vaig fent tria, Rosa, si creus que em deixo alguna cosa al tinter, doncs afegeix, sisplau, però hi ha un element que també m'ha semblat interessant, i és que deia, l'Albert Fernández deia, la imparcialitat i la independència és compatible amb el nomenament per lliure designació, malgrat que fossin funcionaris? Com ho veus? Això jo crec que al final responc amb una opinió personal, després recondueixo a dret. Jo crec que al final, en aquesta vida, moltes vegades totes que funcioni bé una cosa o no, i això ho sabeu si esteu al servei públic, és més el tema extern, la pròpia bondat de la persona, bondat en un sentit general. Per tant, que la persona sigui confiable, que la persona sigui íntegra, que la persona sigui honesta és el més important. A partir d'aquí, que crec que, i estic absolutament convençuda, el servei públic el fem les persones. Llavors, pots tenir una persona anomenada per un concurs, si ser la persona més, pot ser una persona poc íntegra, i pots tenir una persona anomenada per lliure designació que tingui uns estàndards d'integritat altíssims. A partir d'aquí, això és una opinió personal i és filosofia, si voleu. Des del punt de vista jurídic, evidentment, i l'oficina ho porta dient, no ho dic jo, doncs, hi ha una major garantia d'independència si la persona no té una vinculació provisional precària amb la seva administració, això és lògic, i si la persona no depèn del seu lloc de treball de ningú. Per tant, crec que la resposta està aquí. Dona en abstracto i des del punt de vista normatiu, segurament podem predicar a priori major independència d'un funcionari públic de carrera que tingui la seva plaça, el que diem els funcionaris, en propietat. Ja no parlo de lliure designació ni tan sols en comissió de serveis. Una persona, funcionari públic, el que diem simplificament, que sigui propietari, que estigui nomenat mitjançant un concurs de mèrits, i que la plaça ha de complir amb provisió definitiva. Des del punt de vista general, aquesta és la situació ideal, evidentment. Sí, això garanteix, i ho diu l'oficina fa molts anys, això garanteix més independència perquè no tens l'amenaça de que s'acabi el teu contracte, de que s'acabi la situació d'interinatge, de que et cessin perquè ets un lliure designació, i segurament ets més immune a pressions. També una mica jo m'ho imaginava, quan parlàvem d'aquest tema, m'ho imaginava una mica també per buscar una comparació, no? Quan vam començar a parlar de la persona delegada de protecció de dades, us en recordeu que també fèiem una mica aquesta idea, no? Que sigui una persona que estigui molt amunt
que no depengui directament de segons qui perquè no pugui tenir pressions, no? Pues possiblement una mica potser hem de pensar en una estructura una mica similar. Algú comentava en el xat que sí que és veritat que hi ha organitzacions, hi ha, per xat o per les preguntes, no? Ho he vist, que desaconsellen que siguin gestors del canal intern determinades posicions jurídiques. Per exemple, un cap de serveis jurídics, un cap de recursos humans, pues no sembla la persona més ideal. També després, quan si entrem més en perfils, evidentment es desaconsella que... Es desaconsella que determinades, per el que us deia, la separació de funcions, o sigui, no hem de barrejar funcions, o sigui, la persona que faci això no pot estar contaminada per altres responsabilitats o per altres visions, no?, des d'una altra perspectiva de la casa. Tot això és tot el que s'està comentant a nivell doctrinal, no? És complicat de posar-ho, crec que s'ha de fer una reflexió, però és complicat. Ara sí, la pregunta és aquesta, com més permanència en el lloc de treball, com tot en aquesta vida, més garantia, menys riscos de no ser independent i menys riscos d'haver de sucumbir a pressions, evidentment, crec. Un bon far, doncs, Rosa, això. Hi ha un capítol també que ha generat bastant interès, miro de compactar-ho i de comprimir-ho, i parla de l'anonimat, no tant sobre si l'anonimat és un acceptable, això no està en discussió i, per tant, doncs, crec que és pantalla passada, sinó com garantir-lo. Hi ha una mica de recança de dir, de vegades fem comunicacions anònimes, però les proves en què es basen, doncs, tothom sap d'on ha sortit la denúncia, perquè doncs, les dades informàtiques, doncs, a sistemes hi ha tres persones, o si es tracta de comptabilitat, doncs, són molt poques les persones i, per tant, per molt que la denúncia sigui anònima, se sap la persona denunciant. Jo aquí m'avanço donant una resposta i te la passo, Rosa, per si la vols completar o si discrepes, i és que en la pròpia pregunta s'insinuava, deia, potser acudir als Mossos o a l'oficina antifrau, per exemple, doncs pot ser una solució. Bé, jo crec que quan l'anonimat, la identitat és molt difícil mantenir-la reservada perquè dins d'aquella institució tothom sabrà qui ets, home, el canal extern crec que és una molt bona protecció o crec que com a mínim doncs, és un plus de distància que segurament doncs, seria molt aconsellable o que seria doncs, una bona recomanació a fer en el benentès que pots anar a l'oficina antifrau sense haver de passar necessàriament pel canal intern si tens qualsevol recança, si tens com ho veus? Sí, de fet, la directiva crec que és molt complicada perquè potser nosaltres no estem acostumats a aquest llenguatge. Ara, potser la Lourdes i jo, doncs potser estem tocant molts conceptes perquè portem 2 anys estudiant la directiva. Vull dir, no té cap mèrit. En el meu cas, en el teu... No, sí. Però crec que portem 2 anys parlant d'això. Llavors, crec que és una directiva molt complicada. Per tant, crec que no ens ha de fer por i realment és molt complicada. Llavors, bueno, doncs nosaltres portem 2 anys reflexionant sobre això, no a full time, però bastant, i per tant, potser tenim més soltura amb els conceptes. Llavors, la directiva el que estableix és com 3 nivells. No és ben bé així, però una mica per acabar amb aquesta idea. El canal intern, els canals externs i la revelació pública. Revelació pública, simplificadament, és que me'n vaig a la premsa i ho explico. Llavors, la directiva sí que diu que, en principi, hauríem d'intentar que la solució la trobem dins de casa nostra, no? Aleshores, dona certa preferència al canal intern, però en determinades condicions tu pots optar directament i tu pots... A veure, en determinades... La directiva tampoc no t'obliga a anar al canal intern, diu que seria preferent, però si tu penses, la directiva ho explica més bé, que hi ha riscos, si utilitzes el canal intern, te'n pots anar al canal extern, evidentment. I fins i tot també determina la directiva quan et protegirà fins i tot si te'n vas directament a revelació pública, a la premsa. I, evidentment, això és el sistema que configura la directiva, que és per protegir les persones i per obligar els ens privats i públics. Però tu, si tens un coneixement d'un il·lícit penal, evidentment que te'n pots anar directament a denunciar-ho a fiscalia. Vull dir, això no ho impedeix. Possiblement, per un ciutadà, és més fàcil acudir a un canal intern que anar-se'n directament a fiscalia. Però, evidentment, si tu ets conscient d'un il·lícit penal, pues, evidentment, jo crec que si coneixes un il·lícit penal, el que has de fer és denunciar-ho amb les autoritats penals, evidentment.
Teníem alguna pregunta també sobre el paper de la premsa i aquí deixem-me fer una falca i és que tant l'avantprojecte com la directiva només parla, fins on jo tinc ben entès, de persones físiques. Per tant, la protecció cap als periodistes facilitadors o la protecció cap a persones jurídiques, penso per exemple a una ONG, no està prevista. I això des d'un punt de vista, si voleu, una mica més filosòfic, però hi havia algunes preguntes sobre això que també crec que cal respondre avui, doncs ens preocupa una mica. També preocupa una mica en l'avantprojecte les exclusions. Estan definides d'una manera que ens sembla que poden quedar fora de protecció algunes conductes que potser sí haurien de tenir emparament. Crec que avui no ens podem allargar amb aquests temes, però sí, doncs, jo crec que activar aquest pilot, perquè el tema de la revelació pública sovint és l'últim recurs quan els canals interns o quan els canals externs o no funcionen prou bé o pel que sigui doncs no proporciona la confiança que seria desitjable que generessin. Una altra pregunta curteta, que és molt suggerent, però no és massa concreta. I diu, qui vigila el que vigila? És una bona pregunta. Si és pel que fa a l'oficina antifrau, per exemple, el control del controlador correspon al Parlament. No sé, Rosa, si podem afegir alguna cosa més sobre aquesta vigilància del vigilant. En principi, una de les coses bones de la directiva és que tothom haurem de tenir canals externs. O sigui, sempre hi haurà un canal extern que estarà aquí per si no funciona el canal intern. I el canal extern pues, serà qui controla el canal intern. Suposo que la pregunta és aquesta, no? Qui controla si... A veure, la persona que gestioni el canal ha de tenir garantida una manca d'influència, o sigui, que no se la pugui pressionar. Si la persona es determina que no fa fer les seves funcions o que fa un ús indegut de les, no, de les funcions que li són encomanades, doncs l'ordenament jurídic té els mitjans en relació amb una mala praxi d'aquella mateixa persona. Això està establert a l'ordenament jurídic. I si el que estem dient és que si no funciona el canal intern, doncs si no funciona el canal intern, tota entitat tindrà un canal extern a la qual es podrà acudir. A l'avantprojecte, si us ho llegiu, a mi no m'agrada amb aquest punt. Crec que hi ha coses... Jo, la meva opinió és va en una altra línia, però configura una autoritat independent de protecció, no sé com el nom exacte, no sé com li diu, que en principi seria el canal extern. Llavors, si el teu canal intern no ha funcionat, doncs podràs anar al canal extern. El tema també és el que deia la Lourdes, configurar un sistema de sancions prou ampli també per sancionar també la manca de tramitació de les denúncies internes o les persones que no tramitin les denúncies internes. Això també seria una altra garantia, però tot això una mica també en construcció. Però en línies generals és el que tu deies. L'oficina antifrau, el canal extern, suposem que haurà d'estar residenciat amb el Parlament. De fet, és el que controla l'actuació de l'oficina, evidentment. Estem ja arribant a la recta final. Trec una pregunta de tota aquesta saca de preguntes i em sap greu, no les podrem respondre totes. N'hi ha una que em sembla que ens ho posa bé per cloure. Diu, abans de la norma de transposició no seria necessària una profunda reflexió? Jo crec que hem tingut molt temps per reflexionar i que nosaltres com a oficina antifrau hem fet valdre les nostres reflexions participant en la consulta pública i en tots els fòrums a què hem estat convidats i mirant de fixar la nostra posició, sobretot perquè moltes de les coses que ja tenim, que no són noves, sinó que ja tenim i que ja estan funcionant i que estan funcionant bé, no pateixin cap regressió. Per tant, crec que aquest seria el recordatori arribant aquí al final del temps que fem des de l'Oficina Antifrau. Felicitar-nos per algunes coses que sembla que la transposició de la directiva ens consolidarà, com és el tema de la possibilitat de l'anonimat o aquesta validació del marc competencial, donant carta de naturalesa allò que les autoritats assumim ja de facto, però donant-nos més funcions i més prerrogatives perquè no ens quedem curts, sobretot l'oficina antifrau, que és la legana de les autonòmiques i que precisament per aquest prior in tempore no és potior in jure, sinó que està una mica més afablida que les seves companyes més modernes o més recents. Per tant, jo ho deixaria aquí amb aquesta
reflexió molt, molt genèrica, demanant disculpes per no haver pogut respondre la llau de preguntes que hem tingut i que és molt indicativa, crec, de l'interès que això té. Com que aquest interès segurament no només es mantindrà, sinó que s'incrementarà quan tinguem més novetats legislatives, doncs ens emplacem amb tots vosaltres per tractar-ho i amb geometria variable, però per afrontar aquesta qüestió intentant donar una mica de més d'interpretació i també compartint els dubtes que es generen, perquè a nosaltres també ens ajuda moltíssim, perquè ens fa reflexionar i també ens orienta en la nostra missió d'acompanyar les institucions públiques en aquest àmbit. Rosa, aquí m'he erigit com a, per raons de format, en mestre de cerimònies, si vols tancar, i jo crec que ja estem en temps i, per tant, donar les gràcies i poca cosa més. Et dono la paraula final, si vols afegir alguna cosa. No, moltíssimes gràcies també per tots els comentaris. És una pena, jo he anat mirant, però no hem pogut comentar, no hem pogut donar resposta a tots. Entre altres coses, també pregunteu alguna cosa, però no hem pogut. Ho sento moltíssim, em vaig una mica amb l'aia al cor de no haver pogut, però gràcies també per alguns comentaris que també ens ajuden a nosaltres a reflexionar. O sigui, crec que entre tots, no, surten més idees. Sí que diria jo que hi ha un acord de govern, algú que preguntava, de l'administració de la Generalitat de Catalunya de fa molt poc sobre canal de denúncia, diria, però no tinc la referència ara. Però bueno, jo tampoc podem la mirar. Tinc, si però voleu podem... preguntar, ho podem mirar. Eh? I ho sento, normalment disculpes i moltíssimes gràcies per aguantar fins al final. I teniu les nostres adreces per si voleu doncs, tenir el contacte obert i disponible per comentar qualsevol cosa. Moltes gràcies i fins la propera.